Bon dia a tothom i benvingudes i benvinguts al CECFE. En breus moments començarem la jornada, que ara els companys estan fent entrar les persones que ens estan seguint en línia. Doncs, en breu, com us dic, donarem inici a l'acte i començarem amb la presentació per part de la directora del CECFE, la senyora Encarna Bodelón González, i de la directora general d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, la senyora Gisela Torns Pallà. Directores? Moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Bé, aquesta jornada, que de fet inaugura també les activitats d'aquest curs acadèmic junt amb la conferència que tindrem inaugural aquesta tarda, crec que indica una de les tasques més importants del Centre d'Estudis Jurídics, que és la formació del personal, en aquest cas de l'àmbit de l'execució penal, per una formació orientada, tal com la guia que avui presentem ens indica, al canvi, a la transformació, i un canvi i una transformació lligades amb les necessitats dels professionals. Això és una de les empremtes del Centre d'Estudis Jurídics en aquests 40 anys d'història que l'any passat vam celebrar, aquest lligam entre la formació i la recerca, intentar trobar quines són les necessitats que sorgeixen de l'àmbit professional des d'una perspectiva que impliqui no només idees de política pública, sinó que impliqui també un coneixement científic, amb criteris científics i, diríem, amb criteris de recerca de qualitat. La guia que presentem compleix perfectament aquesta missió de desenvolupar una formació, de donar-nos indicadors per desenvolupar una formació que estigui molt propera a les necessitats i als projectes de canvi i de transformació que s'impliquen, que es projecten des de la Secretaria General, però que també que sorgeixen d'altres àmbits de la nostra societat. Voldria agrair tota la tasca. Aquesta guia, si no m'equivoco, va començar en el 2018, una tasca, per tant, molt llarga, en la que han participat nombroses persones amb idees inicials, després amb desenvolupament, i que avui tenim doncs, el gust de presentar. També voldria agrair, perquè així m'ho han fet saber tots els companys del centre, la gran col·laboració que han tingut amb totes les companyes i companys de la secretaria que han participat en el projecte, i també volia agrair molt, molt especialment les persones que en el futur, doncs, a partir d'aquesta guia i dels processos de formació que, com veurem, a través d'alguns exemples s'estan portant a terme, seran el motor de canvi de la nostra institució, del Departament de Justícia, i sobretot seran el motor que porti aquests valors dels quals està impregnat el nostre departament. Moltes gràcies. Passo la paraula a la directora general d'Execució Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil, Gisela Torres. Gràcies. Moltes gràcies, directora. No sé si em sentiu bé. Sí? Molt bon dia a tothom. Primer de tot, voldria excusar el secretari Calderó, que m'ha demanat aquesta assistència i que participi en la presentació d'aquesta jornada. Per tant, us adreço les següents paraules que ens ha fet arribar. La guia que es presenta avui parteix de la necessitat detectada per part dels professionals en l'àmbit de l'execució penal de millorar la manera de treballar els projectes dins de l'organització. En els darrers anys s'ha anat recollint, tant des del centre d'estudis com des dels diferents àmbits de la secretaria, la necessitat de millorar la manera d'abordar aquests projectes perquè la seva aplicació sigui efectiva, que provoqui els canvis esperats i que el procés de la seva elaboració com la seva aplicació siguin sostenibles i curosos amb els valors de l'organització. Per aconseguir aquesta fita, els responsables de la secretaria i del propi CECFE iniciem un procés de treball en el que s'impliquen diferents professionals participant en diferents moments. S'ha mantingut amb la voluntat ferma d'avançar una proposta metodològica que ajudi a aquesta transformació i al canvi. La riquesa de la vostra participació ha estat aportar la vostra vivència en els processos de canvi a l'organització, l'experiència professional com a treballadors, impulsors i facilitadors del canvi en l'execució penal. La guia que avui es presenta és un avenç en la manera d'entendre la gestió del canvi.
Implica un gir conceptual i metodològic per afrontar la innovació, el canvi de cultura organitzativa, incorporant de forma explícita els valors propis de la institució que som. Totes i tots sabem que els canvis comporten nous aprenentatges, noves maneres de fer per cercar la millora. D'aquí que la col·laboració amb el Centre d'Estudis, com a organisme versat en la formació dels professionals d'execució penal, sigui imprescindible. Però les noves maneres de fer, allò que comporta un procés d'aprenentatge, necessiten un espai possible per desenvolupar-se. Necessiten que la pròpia organització, amb les seves normes i rutines, faciliti les condicions idònies per garantir el seu creixement. Per tant, la col·laboració amb els professionals de la Secretaria i del TECFE és bàsica i imprescindible per afrontar canvis i millores en l'execució penal. Quan mireu la guia per al disseny i la gestió de projectes del canvi en valors en l'àmbit de l'execució penal, veureu que, metafòricament, les seves imatges ja ens aboquen a creixement, vida, aliment i cura, elements necessaris per generar aquests fruits del canvi. Un aspecte a destacar és que la proposta metodològica posa cura en els processos previs a engegar un projecte de canvi, tenint en compte el punt de partida, el context, l'oportunitat del canvi per definir objectius assolibles i avaluar els resultats comunicant i acompanyant a les persones que formen part dels equips de treball. Des de la pròpia Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil i en representació de la Secretaria, agraïm l'esforç i la implicació de cadascun dels professionals que heu estat en algun moment en el procés, perquè sou exemple dels valors que promou la nova metodologia per treballar aquests projectes de canvi i que estan íntimament relacionats amb la nostra missió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, directores, per aquesta benvinguda i per la inauguració de la jornada. Jo sóc la Penélope Torres, sóc la cap de la Unitat de Formació Inicial en Execució Penal. El meu paper serà servir de fil conductor a tota aquesta jornada i donar veu a les preguntes que pugueu formular, especialment les persones que ens seguiu en línia. En aquest sentit, recordar-vos que durant la jornada podreu anar formulant les preguntes que creieu oportunes a través del xat i els companys i les companyes els aniran recollint per traslladar-les als ponents a la part final de la jornada. També recordar-vos que en uns dies podreu trobar la gravació d'aquesta jornada penjada a la pàgina web del FECFE i també que ja teniu disponible l'enllaç a la pròpia guia prova. També després us tornarem a recordar que la tenim també editada físicament. Per tant, les persones que vulgueu demanar-nos o que vulgueu veure aquesta guia o vulgueu que l'enviem, podeu respondre directament al correu on se us va donar l'accés pel dia d'avui per accedir a la jornada. D'acord? Molt bé, doncs donem pas ja a la primera intervenció de la jornada, que tindrà com a objecte la presentació de la mateixa guia prova per part de tres de les seves autores. Per això comptem per fer-ho inicialment amb Marina Sardà Llongueras. Ella és pedagoga i terapeuta de professió i responsable de la Unitat de Programes i Innovació de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil. Actualment, aquesta unitat depèn de la Subdirecció General de Justícia Juvenil. Ella porta més de 30 anys treballant a l'administració pública, els primers anys dedicats al diagnòstic psicopedagògic, especialment amb menors i joves tutelats per l'administració i en processos judicials. En els anys posteriors, va orientar l'activitat laboral a la planificació socioeducativa i a l'impuls i coordinació de projectes per a la millora de la intervenció en l'àmbit de la justícia juvenil. Per altra banda, també comptem amb Teresa Claveguera Vinyals. Ella és psicòloga i des de 2018 cap de l'àrea de mesures penals alternatives de la Direcció General d'Execució a la Comunitat i Justícia Juvenil. Anteriorment ha estat cap de secció de centres educatius de justícia juvenil, psicòloga forense penal i va iniciar-se en l'àmbit treballant a serveis penitenciaris, concretament a medi obert. Per últim, me'n vaig amb una coneguda de la casa, molt coneguda, que és la Sílvia Martínez. No em vull deixar res, Sílvia, perquè tens un currículum força extens. Ella actualment és cap de l'àrea del model d'aprenentatge i gestió del coneixement de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Ha estat treballant al FECFE des de 2013 a 2020 com a cap de la unitat de formació inicial. També ha treballat en institucions educatives com a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i a l'àmbit de recursos humans i la promoció de la cultura i de la innovació a la Secretaria d'Administració i Funció Pública. És professora col·laboradora dels estudis de grau en psicologia de la UOC des de 2006 fins a l'actualitat
i també formadora a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya des de 2008 fins a l'actualitat. És autora de diverses publicacions, entre elles aquesta, i en altres col·leccions com la d'Eines de Recursos Humans i Guies Formatives i de Competències del CECFE, entre d'altres. Amb tot, s'ha especialitzat en l'àmbit de l'aprenentatge, el desenvolupament i els recursos humans. Doncs amb aquests tres currículums tan interessants, us deixo. Autora, sisplau. Ah, se m'escolta? Sí. Bon dia a tothom. És un goig tornar a estar al CECFE perquè bueno, aquí estem tots en família i al final, com dic jo, estem aquí la colla de flipats que estem amb el carro de la innovació de fa molts anys, no? Perquè, aleshores, primer de tot, voldríem dir que aquesta guia ha estat possible sobretot gràcies a una llavor que va sorgir el 2018. Han passat moltes coses des del 2018. Produïda per moltes reflexions que feia amb la Marta Ferrer, la meva cap d'aleshores, jo, i també després amb el Nats, amb Brina i amb el Manel Capdevila, sobretot preocupats per l'impacte que provocaven les nostres accions d'aprenentatge, pensant també en clau de servei públic i dels diners que s'invertien, però també pensant en els professionals, després ho veurem. Més tard, a part de la Marina i la Teresa, amb qui ha estat un goig i un aprenentatge constant doncs, en l'elaboració d'aquesta guia, i després també, Marc, et vas incorporar en la guia i vam poder anar fent reflexions plegats, i també ets autor de la guia, aquesta llavor va germinar, no? I sobretot també gràcies a l'acompanyament de consultors experts com el Manel Muntada o el Màrius Martínez, que està aquí. El Manel em penso que ens seguia també en línia. Però especialment, penso que és de justícia, ho pensem les tres, el valor nutritiu, no?, en aquest procés de germinació l'han donat companys que no estan ara aquí. Val? I després entendrem també, ho intentarem entendre, perquè alguns estan aquí, com l'Alfred Ferris, està en l'ànima de la guia, està en l'ànima de les reflexions, igual que l'Esther Grima, que està a casa en aquests moments, i el Jordi Camps, que em penso que ens segueix en línia, no? I penso que és de justícia poder parlar d'ells, surten en una petita part de la guia, però aquí com no hi ha persones que ens agradi penjar-nos amb medalles, la majoria de nosaltres no som així, esteu a la part nutritiva de la guia, no? I penso que és molt important això. Per tant, vau donar força per trencar la llavor i germinar. I també hi va haver persones expertes del departament, altres, no?, que van estar en aquella fase inicial, el grup dels 20, que en dèiem, amb el Manel Muntada, doncs, començant a impulsar la guia. Hi ha moltes persones que han posat energia en aquesta guia, però la guia és el resultat d'un procés, i és el procés el que us volem explicar, i és en el procés en el que han passat anys, però han passat moltes coses, perquè la guia ja fa temps que s'implementa, malgrat que la presentem avui, d'acord? Aleshores, tota aquesta part està en l'ADN. I és clar, seguint amb aquesta metàfora que utilitzem durant la guia, la llavor va germinar i va passar a la capa aèria gràcies sobretot a les cures i velles, i utilitzem aquestes paraules, de l'equip del CECFE, sobretot gràcies al Manel Capdevila i al Nats Ambrina. Vau estar allà, donant-ho tot, pel Firactiva't, pel Paz, la Berta, després la Penélope, després també la Marian, no? I bé, doncs de tots aquests professionals hem estat aprenent en l'abordatge de projectes com deia, com el Firactiva't, com el projecte amb l'ESMAT del PAS, que després podrem comentar, no? Per tant, gràcies a totes les persones que hem fet possible aquesta guia, però també a les que fem que es mantingui viu aquest arbre. És a dir, que no hagi quedat en un calaix aquella guia inicial del grup dels 20. Després ho veurem. Anant als inicis d'aquest 2018, des de l'àrea es feia una reflexió, i la reflexió era la formació, que en el fons li deien formació, però volíem dir aprenentatge, ha servit per generar canvis en l'organització. Aleshores, cal assegurar que realment quan parlem d'estratègic, quan li posem aquell cognom, aquell adjectiu d'estratègic, no? Realment i ha de ser estratègic perquè l'activitat ha d'orientar-se a la transferència d'allò que adquireixes en l'aprenentatge en el lloc de treball. Si no es fa això, tot queda encapsulat en un "m'ho he passat molt bé, no?, ha anat molt bé, torna al meu lloc de treball, allò no penetra, no?". A més, s'observa que sovint molts cursos de formació generats per produir canvis en l'atenció al servei públic no eren efectius per si sols. La formació no era la panacea, sinó paràvem de repetir-nos nosaltres
i sortien articles al Harvard Business Review, no?, que ho havíem llegit, no?, de dir, no és la panacea. No podem esperar que en una acció d'aprenentatge es produeixi un canvi, no? És evident. Per tant, calien canvis en els processos o els procediments per poder desenvolupar aquestes competències adquirides i, per tant, vam observar els companys de la Secretaria de Mesures Penals i Reinserció i Atenció a la Víctima i els companys del CECFE, vam observar que aquests canvis que s'han d'introduir en l'organització s'ha de buscar una manera perquè siguin sostenibles en el context de l'organització. Aleshores, la Secretaria de Mesures Penals, la SEMPRAF, si em permeteu que abreugi, i el CECFE, treballem per millorar, o treballen, perquè ara no hi soc, tot i que d'ànim així, treballen per millorar, adequar o actualitzar el servei públic a les necessitats socials en matèria d'execució penal. Per tant, havíem de col·laborar en els processos de canvi. D'aquí que es va plantejar la necessitat de trobar una alternativa, una manera de treballar que ens facilités la implementació d'aquest canvi. Què va passar aleshores? Doncs que vam pensar amb la Marta, Marta, me'n recordo que vam pensar, potser una activitat amb un consultor que ens ajudi, no?, d'alguna manera, gràcies, d'alguna manera amb professionals del departament a parlar-nos, a compartir, a començar a definir el com abordem els projectes, doncs ens ajudarà. I d'aquest grup de treball de 20 persones, amb unes sessions de treball conduïdes per aquest consultor, pel Manel Muntada, expert en gestió del coneixement, entre altres, vam elaborar un manual d'estil per a la gestió de projectes de canvi en l'àmbit d'execució penal. Però clar, és el que dèiem, si ens haguéssim quedat allà, hauria estat una d'aquelles tantes guies o manuals que tenim tots en els calaixos. Aleshores, allò va ser la llavor d'un procés de canvi. Fins ara, del que estic comentant, i en aquesta fase traspuen valors essencials per a nosaltres i per a tots nosaltres, no?, que es relacionarien amb aquesta necessitat de dialogar i de consensuar, de tots entendre una mica el mateix al darrere d'un projecte de canvi, de compartir llenguatge. Aleshores, des de la mateixa perspectiva, evidentment també sorgiria el valor del compromís. És a dir, tots els que estem aquí, m'atreviria a dir que pràcticament tots tenim el compromís amb el servei públic, ja que tots els que hi érem en aquell moment estàvem motivats per aquest canvi i realment teníem ganes de que plegats, no?, poguéssim abordar d'una manera diferent aquests projectes. I aleshores, un cop elaborat el manual, va aparèixer la necessitat, doncs, de validar-lo, no?, de posar-lo en pràctica, en projectes reals, de dir realment, traiem-lo del calaix, no deixem que entri en un calaix, més aviat, no?, i posem-lo a testejar-lo. De completar, també la necessitat de completar el manual, perquè ja veiem des d'un inici que hi havia parts que no estaven ben treballades. La comunicació, l'avaluació, un mantra, no?, a tots ens sona això, no?, i també el que volíem, sobretot, era comprovar que els valors que es començaven a visualitzar en aquell procés inicial, doncs, començaven a incorporar-se en aquesta futura guia, no? Coses que agafaven importància en aquells moments, com se selecciona un responsable de projecte, qui ha de configurar l'equip de projecte, com hem de configurar el moment zero, després les companyes i entraran a fons. Per tant, volíem vincular explícitament els valors a les accions del projecte que es desenvolupa. I clar, també volíem pensar com aquest manual se socialitzaria, però érem molt inconscients en aquell moment, m'atreviria a dir, de com se socialitzaria, perquè en el fons han estat anys, però no ha estat un procés de socialització, ha estat un procés de gestió del canvi, no? I després en reflexionarem. I per tant, també volíem dissenyar la implementació. Per tant, en definitiva, d'aquesta fase inicial va sorgir un encàrrec de la Secretaria del Centre d'Estudis Jurídics en el qual se'ns va demanar a una sèrie de professionals del Centre d'Estudis i de la Secretaria que ens poséssim a fer aquesta feina de validació i promoció d'aquest model a través de la revisió del manual. I ara la Teresa ens explicarà, doncs, com vam seguir. Bé, doncs, tal com ha dit la Sílvia, no?, a partir de l'encàrrec que es fa des del Centre d'Estudis i la Secretaria, doncs, s'inicia el projecte que l'anomenem prova, val?
En la fase, bueno, en la final de la guia trobareu un apartat on es fa referència a com s'ha validat la guia en els diferents moments, però nosaltres a l'hora de fer l'anàlisi des de la nostra vivència identifiquem quatre etapes. La primera etapa és l'etapa en la que es crea el grup de treball, és la conformació del grup de treball o el que diríem l'equip del projecte. Val? Es creen persones que representen tots els àmbits de l'execució penal. El responsable de l'equip, que és el Marc Cerón, és qui rep l'encàrrec. I l'encàrrec és impulsar, organitzar i materialitzar un projecte per validar el manual. En aquest cas, doncs, ens organitzem. El responsable és qui lidera el grup i qui gestiona els diferents moments de l'equip i qui també es comunica i fa la interlocució amb els que li han fet l'encàrrec, amb la direcció. El grup es proposa fer un projecte seguint fil per randa els passos marcats en el manual. La idea és experimentar la metodologia amb l'objectiu d'avaluar-la i comprovar les seves possibilitats de desenvolupament dins de la nostra organització. Treballem el full d'encàrrec, definim els rols, fem un primer moment zero i fem la carta constitutiva i ens posem un nom. El nom és prova projecte amb valors. Val? A partir d'aquí, no? Fem la reunió amb la direcció, es presenta la carta constitutiva i s'inicia el procés de treball. Aquesta seria la primera etapa. La segona etapa és la d'experimentació dels passos del manual. És l'inici de l'encàrrec de validació del manual. Hem de contrastar-lo i hem de posar-nos a validar cada una de les seves parts. Per una banda, ens trobem que no totes les persones que formen part d'aquest equip de treball eren coneixedores, formaven part del primer grup dels 20 i tampoc eren coneixedores del manual. Per tant, hi ha una primera part de fer-nos el nostre, no? I fer una comprensió del concepte i de la metodologia del manual. I després d'aquesta primera part, doncs, el que hem de veure és com han funcionat els equips que han treballat desenvolupant la metodologia en els projectes de treball que hi ha hagut en aquell moment, el FIRACTIVAT i el PAS. Llavors es fa un seguit d'entrevistes, d'enquestes, als professionals que han participat, es fa també doncs, un recull de diferents registres i a partir d'aquí doncs, estem, mentre comencem un procés de metaavaluació, no? És mentre anem avaluant els projectes que s'han dut a terme amb la metodologia del manual, també anem avaluant l'equip nostre treballant amb la metodologia del manual. Jo sempre dic que és el dibuix aquell de l'Escher, aquell holandès, que la mà que dibuixa la mà. O sigui, mentre anem dibuixant, anem també fent, mentre experimentem, anem també avaluant el procés, no? I la tercera etapa és una etapa de contrast i de reflexió. S'inicia l'etapa de que un cop ja hem fet la comprensió dels projectes pilot, ja hem identificat la informació recollida i l'hem pogut analitzar, comencem a identificar i a contrastar-lo amb el que seria doncs, el manual i la nostra vivència com a persones que formem part d'un equip prova. La idea és reflexionar sobre cadascuna de les diferents fases del procés. Reflexionem sobre els rols descrits en el manual, el rol de director, el rol de cèsar, el rol de responsable. Avaluem com han operat en els projectes pilot. Reflexionem sobre el lideratge, sobre el suport institucional, sobre qui obre i qui valida els moments diferents de comunicació, de com ens comuniquem amb l'organització, quin és el fil, no? O els vasos comunicants amb l'organització del grup de treball i també sobre els valors implícits, no? que hi ha doncs, en el manual. I a partir d'aquí obrim un debat sobre el model del manual i el seu encaix en la cultura organitzativa que estem vivint nosaltres i que en aquest cas doncs, de la secretaria, que és el nostre medi de treball. No? I aquí proposem millores en el model i també en el llenguatge, tant per designar els rols com altres elements que pensem que ens defineixen més i s'ajusten més a la nostra vivència i o als nostres valors. Parlem de fitxa bàsica en comptes de fitxa d'encàrrec, parlem de director institucional en comptes de cèsar. Bé, tot això ho trobareu en la guia, no? Aquests canvis que hem anat introduint. I el que també veiem en el manual és que no queden recollits de manera explícita els valors de la metodologia que es volia implementar. És a dir, no estan explicitats els valors,
però tampoc trobem que de manera implícita en la pròpia metodologia, quan l'apliquem, aquests valors apareguin. Notem que inclús alguns dels plantejaments poden resultar contradictoris. El tema, per exemple, doncs de la jerarquització, el tema del César, del sistema de treball, sempre molt, malgrat es parla de l'horitzontalitat, es continua treballant en un entorn molt jerarquitzat. No? Veiem la necessitat aquí d'identificar i explicitar en la guia els valors que considerem inherents al projecte de canvi i donar-los transversalitat en tot el procés. I aquí veureu que ho hem intentat fer-ho, si sí, més o menys encert, en el Power hi ha aquests, en els globets aquests, hi ha els valors que després en parlarà la Marina, no? que identifiquem que val la pena explicitar-los en tots els moments de la guia o del manual, convertirà en guia. No? Bé, en aquest moment entrem en una fase de la pandèmia, apareix el Covid, vam començar l'any 2018, estem ja a l'any 20 i el Covid és un sotrac, no només per l'aturada que representa, que és òbvia, sinó també des d'un punt de vista conceptual. L'any 2021 ens retrobem, la quarta etapa, i comencem a treballar l'organització dels continguts i la redacció de la guia. Però ens adonem que el Covid ho ha canviat tot, hi ha una vivència de confusió i també de poc suport, no? Sembla que l'organització té altres prioritats i totes les altres coses passen una mica com per davant, no? L'equip ens instal·lem en un moment zero permanent, allò de dubtes, d'incerteses, no? Malgrat això, tenim l'encàrrec i el compromís de reprendre la feina i d'acabar el procés de treball i comencem, no?, a conformar-nos com a grup de treball per elaborar i tancar la guia, organitzar els continguts i redactar la guia, la Sílvia, la Marina i jo mateixa. En aquest moment també ens apareix, en aquest moment zero permanent que ens instal·lem, la necessitat de comptar amb el suport d'una figura que ens pugui facilitar, que ens pugui donar expertesa, que ens pugui donar coneixement, i aquí és on te demanem el suport i això de salvament del Màrius Martínez, a qui li agraïm moltíssim, no?, que ens traies una mica d'aquest forat bucle o roda de hàmster en el que estàvem en aquell moment. I aquí, doncs, aquest és el moment, no?, o el procés de treball que hem viscut, perquè estem parlant del 2018, estem a 2024. Han passat molts anys, el 23 és quan vam tancar, però una mica per explicar-vos, no? Després també hi ha un altre correlat, no?, en paral·lel, que és com hem viscut nosaltres la guia a l'hora d'enfrontar-nos amb l'encàrrec, sobretot en aquesta part final, també des de l'inici, però sobretot en la part final, quan hem d'organitzar els continguts i redactar la guia, ens trobem amb dubtes, incerteses i preguntes que ens generen desorientacions, no? Hem fet la feina, hem contrastat el manual dels projectes que han utilitzat els projectes que han treballat al prova, hem obert el debat sobre el model del manual, hem fet canvis que encaixen més, doncs, amb la nostra cultura organitzativa, hem detectat i proposat millores, però ens hem perdut. Ens hem perdut perquè no sabem quin és el pas següent, no? I a partir d'aquí se'ns genera una sèrie de preguntes que els explicitem aquí perquè pensem que són importants, perquè aquestes preguntes ens apareixen en el moment que tenim un coneixement ja molt ampli de tot el procés de la guia, no? I de tot el que significa treballar en projectes de valor dins la nostra organització, no? La primera pregunta és com incorporem valors democràtics, participatius, col·laboratius i centrats en la innovació a través del desenvolupament del talent i la cura de les persones professionals en contextos organitzacionals i mobilistes molt jerarquitzats i poc democràtics. La segona és com duem a terme projectes de canvi en l'organització en un moment de canvi constant, canvis imprevisibles, sobtats i que incideixen de forma molt significativa en l'organització. Ens trobem del 2018 al 23, doncs, amb anys de canvis polítics, no? Canvis d'equips de govern, canvis d'equips directius, canvis també de lideratge de l'organització, canvis dins del propi projecte, canvis de professional, processos d'estabilització. És a dir, estem en un context de canvi constant. També de canvis socials. El Covid canvia la cultura del treball, estem davant d'un canvi de paradigma. El teletreball també canvia el sistema de comunicació, la distribució dels temps i del treball, d'allò que és públic i allò que és privat, no? L'organització de la feina. El treball ja no és un lloc, les reunions ja no són persones que es troben, les possibilitats de comunicar-se en temps real amb moltes persones es multiplica, s'expandeix, no? Ja
també doncs, això, no? Aquesta possibilitat que a través de les xarxes la gent tingui molta informació. Però hi ha molta informació, però hi ha poc coneixement. No? Les possibilitats de comunicar-se doncs, es multiplica, s'expandeix, però també s'espersonalitza i s'empobreix i es difumina una mica. No? Els temps, una mica la tecnologia acaba ocupant l'espai de treball. I aquest és un altre canvi que pensem que té molta importància a l'hora de definir, no? Aquesta situació de, que a vegades dèiem com la pel·lícula Harry Potter, aquella escala que va canviant, vas cap aquí, de cop i volta vas a un pis i vas a un altre, doncs és una mica aquest entorn que s'està movent, en el qual nosaltres també ens estem movent i hem de trobar com treballem, no? I aquí doncs, ens trobem amb els canvis tecnològics. Cal un autoaprenentatge constant, intuïtiu, de l'organització i dels seus professionals. Les noves eines tecnològiques fan que els processos s'accelerin a ritme exponencial. L'utilització de les xarxes socials en entorns organitzacionals fa que també doncs, això la comunicació sigui en temps real i que l'organització tingui potser més informació que mai, però menys coneixement en profunditat d'allò que està passant. No? Hi ha molta informació, però hi ha molts titulars. Per altra banda, entrem a l'època de la postveritat i les xarxes de comunicació informal en l'entorn laboral prenen també un paper en la vida de l'organització. Cal aprendre a comunicar-nos adequadament en aquest nou context. La tercera pregunta és com incorporem en el treball en el projecte de cadascun dels integrants de l'equip. Quin és el compromís personal i de les respectives unitats i equips directius per apostar pel projecte? Estem alineats? No? Com treballem una guia per dur a terme projectes de canvi professional sovint sobrepassats? Com incorporem el treball en projectes dins de les responsabilitats de cadascun dels integrants dels equips? Quin és el compromís personal i de les unitats respectives per apostar pel projecte? El temps, no? les energies? L'organització ho contempla? Estem alineats? Estem disposats a pagar el cost que això suposa amb això, no? Pues amb professionals per dedicar a fer aquests projectes? Aquesta és una pregunta que també ens apareix, no? I la quarta pregunta és com treballem en una guia per dur a terme projectes de canvi en valors amb els nostres recursos i prou. Ens n'adonem que no en sabem prou, que tenim les competències i les eines per fer la feina, però no tenim les competències i les eines per fer la feina. La pregunta és, estem acompanyats, estem formats, estem assessorats, estem legitimats per tirar endavant projectes, què necessitem? No? Aquí és una mica doncs, també el tema de l'aprenentatge. No? Realment necessitem un procés d'aprenentatge constant que passa per l'acompanyament, passa per la formació, passa per l'assessorament, passa també doncs, pel suport i sobretot l'alineació amb tota l'organització. No? A partir d'aquest moment doncs, bueno, cal aturar-se i pensar, no? I ens adonem que els moments zero, tornant al projecte i tornant a la guia, els moments zero són el que ens salva una mica d'aquesta situació doncs, de confusió que ens provoca l'etapa post-Covid i constatem que els projectes necessiten ser revisats de manera continuada i transversal durant el seu desenvolupament i no només a l'inici. La verificació i avaluació del funcionament de l'equip és fonamental i cal fer-la les vegades que faci falta. La revisió ha de ser àmplia i desacomplexada, oberta i respectuosa amb el pensar i el sentit dels integrants de l'equip de treball. Cal donar espai al context, també a la vida de l'equip i als processos de les persones que en formen part. D'aquest moment zero n'han de sortir actuacions concretes que cal incorporar al projecte. No? A partir d'aquí, aquesta és la nostra vivència. Nosaltres teníem interès en també transmetre-us-la perquè també explica una mica doncs, la llarga vida, una mica erràtica en algun moment d'aquest projecte. Al final, la nostra vivència és diversa, però és aquesta. No? I té una importància que va més enllà de la vivència personal, perquè aquí nosaltres hem sigut espectadors, actors, hem entrat i hem sortit, però sí que pensem que el que això ens ha portat és incorporar dins de la pròpia guia, tal com la trobareu, l'autoavaluació i el moment zero en totes les fases, les vegades que faci falta. No? I aquest seria una mica el resum. I ara, continua la Marina. Gràcies. I doncs, la meva part, doncs us explicaré què ofereix la guia, fer un repàs, perdó. Ara? Sí? Deia doncs que la meva part serà fer un repàs dels continguts principals que trobareu en la guia quan la tingueu entre les mans i veure d'alguna forma doncs, el resultat, un petit resultat en procés d'una llavor, no?
com deia la Sílvia, la llavor del manual d'estil, no? I a partir d'aquí, doncs, nosaltres hem arribat, doncs, fins ara, amb una guia que us podem presentar, d'alguna manera, no? La guia ofereix una metodologia de treball, ja s'ha dit, una metodologia de treball que a sota amaga, evidentment, una manera d'entendre, no? Per tant, també hi ha un concepte, diríem, diferent de com abordar el canvi en una organització. La metodologia de treball es presenta, diríem, tant per la gestió dels projectes de canvi com també pel disseny d'un procés d'innovació. I ha de ser coherent, evidentment, amb els valors intrínsecs del servei públic. El model o esquema per a la gestió del canvi està basat, doncs, en el manual, però sí que nosaltres hem incorporat modificacions, com s'ha vingut dient, i aquestes modificacions han sigut fruit, doncs, de l'observació aplicada en els projectes pilot i també de la nostra experimentació. Però són modificacions que tenen a veure o tenen la seva arrel amb els valors de la institució que nosaltres hem volgut enfatitzar i que els trobareu escrits, aquesta vegada sí, explicitats, en el capítol 1 de la guia. Són valors que estan a la base, a l'ADN, deia la Sílvia, d'aquest model de la guia, no? I que s'han fet presents, doncs, en altres cursos de tot el treball i en les nostres propostes que ara us presentem en aquesta guia. Sobretot ens hem adonat que, si bé el rigor, l'eficàcia, l'eficiència són importants, valors que sempre, no, s'han explicitat en l'organització, sense diàleg i consens, sense flexibilitat, sense comprensió del què i per què, o sense compromís, doncs no poden existir projectes de canvi amb valors. I això és una reflexió inicial que hauríem de fer-nos per si volem avançar en aquesta línia, no? El model de gestió del canvi, com veureu, no, en la guia, consisteix en una atribució de rols de les persones que formen part del projecte. I això ja hi era, doncs, en el manual. Però nosaltres hem modificat també petites coses, com deia la Teresa, doncs, la nominació, la denominació del César, doncs, per el director institucional, la direcció institucional, la direcció executiva. I és que nosaltres hem introduït també una idea nova, que és el co-lideratge en aquest desenvolupament dels rols. Hem vist en els projectes pilot que les persones responsables d'un projecte feien equip també. Hi havia més d'una persona responsable per desenvolupar, doncs, el projecte, o més d'una persona responsable de la direcció executiva, no? Per tant, el co-lideratge en el desenvolupament dels rols és una modificació, és una variant, diríem, que sí que introduïm en aquesta guia. Pensem que l'atribució de rols pot facilitar que els projectes estiguin ancorats en l'estructura organitzativa, I pensem que és fonamental el rol de la direcció institucional i de la direcció executiva, doncs, per sostenir l'impuls del canvi i per legitimar, d'alguna manera, no? Sabent, doncs, que no hem d'oblidar, no, que per aquest impuls la cura de la comunicació en la cadena de rols ha de ser responsabilitat compartida entre tots, no? També veureu que el model inclou explicitar i consensuar una proposta tècnica del projecte. Quin paper té la proposta tècnica del projecte en aquest model? Doncs és un instrument que ha de servir per alinear expectatives entre les direccions i l'equip de projecte. És l'eina que ens fa parlar, que ens fa consensuar, que ens fa concretar què és el que volem aconseguir al final, diríem, del projecte. I també ha de ser una proposta tècnica viva, no estàtica, amb les freqüències, diríem, que pactem, no, com aquí, per anar-les revisant. Per tant, en aquest moment pren molta rellevància el diàleg, el consens i la flexibilitat davant la possibilitat, doncs, de replantejar i ajustar el projecte atenent, doncs, sempre l'anàlisi de context, els canvis o conjuntures del propi procés i els recursos que tinguem disponibles, no?
Per tant, la proposta tècnica aterra la necessitat del canvi a un resultat esperat per part de tothom. Hi ha una proposta de valor, està clar, a unes fases, els recursos necessaris, no? El temps acordat. També veureu que en la guia, com dèiem, es fa incís en els moments zero. Ja no només el moment zero que planteja, diríem, el manual d'estil, sinó els moments zero, perquè, com s'ha dit, nosaltres ja hem incorporat aquest concepte, aquesta idea d'espais de pausa permanents en tot el procés del projecte. I quan dic permanents, vull dir que poden ser demanats per part de l'equip, per part del responsable o per part de les direccions. Moments de reflexió, perquè ens hem perdut, perquè tenim dubtes, no? Perquè han canviat el context i les coses i hem de reconduir el projecte. Per tant, els moments zero són fonamentals, són el toc d'atenció per l'equip, pel projecte, de si anem bé, no anem bé i què replantegem, no? També hem vist en la nostra experimentació que aquests moments zero poden servir per revisar el compromís de cadascú amb el projecte, no? Les persones ens canvien les circumstàncies personals, no? I per tant, els moments zero també ens poden servir per tastar una mica el grau de compromís de l'equip i de cada una de les persones. És un espai respectuós amb això, en aquest sentit, no? Perquè obre aquesta possibilitat a la persona i a l'equip de valorar quin és el grau de compromís que tenim en aquest projecte. Perquè, bueno, en el desenvolupament de les tasques, doncs, això, hem de posar en joc aquest valor, el valor del compromís. I d'aquí, doncs, la importància que també planteja el model de formalitzar la constitució de l'equip. És a dir, hi ha un punt, un moment, en què es demana una formalització de constitució de l'equip, no? Bé, un minut. Llavors, la guia també, a banda, diríem, d'aquest model de gestió del projecte de canvi, el que també proposa és uns passos per facilitar el desenvolupament del treball d'innovació. Un cop constituït i construït l'equip ha de desenvolupar un procés de treball que va des d'un punt de partida que es vol canviar fins a un resultat final amb una proposta concreta de canvi. I llavors trobareu també en la guia una seqüència operativa inspirada en processos de recerca i de disseny creatiu que va des de l'anàlisi crític de la realitat al disseny final i la redacció. També trobareu en la guia un capítol dedicat a l'avaluació en els processos de millora, tenint en compte tant el procés de treball de l'equip com l'avaluació del procés d'innovació. I, fonamental, un capítol, el capítol 5, que planteja els eixos fonamentals que han de sostenir el projecte en tota la seva trajectòria, que és l'aprenentatge i la comunicació. És un capítol que ens recorda que la comunicació ha de ser viva des de l'inici i en totes les seves fases i que les accions d'aprenentatge generen impacte i transformació quan estan alineades, diríem, amb el projecte tècnic, amb el projecte estratègic, quan aquestes accions són diverses, perquè hi ha diversos moments capdals del projecte i també hi ha diferents rols i col·lectius professionals que estan implicats en el projecte. Per tant, ha de ser uns processos d'aprenentatge diversificats. I quan les accions d'aprenentatge estan basades en metodologies participatives, no? I que són properes al context real de treball. També veureu, al final, el capítol darrer, diríem, de la guia, trobareu a mode de recapitulació doncs, 6 passos fonamentals que es requereixen pel desenvolupament d'un projecte de canvi i que venen a ser un exercici de síntesi, diríem, que vam fer. Val? I finalment, doncs veureu un kit també en els annexos d'instruments de prova que venen a ser doncs, uns exemples de documents, de fitxes, que es poden fer servir, diríem, per part de l'equip, adaptant-los a les necessitats de l'equip, doncs per anar tenint en compte aquests moments. No? El moment
principal doncs, de fer descriure les raons o les necessitats del canvi en la fitxa bàsica d'encàrrec, que es deia abans, no? La fitxa bàsica del projecte, la proposta tècnica, que seria a on definim també els objectius, com estructurem el projecte, quins recursos disposem, com anem concretant aquest projecte, la carta constitutiva, que seria el document de constitució formal, diríem, de l'equip, i un model Canvas, no? Que és, diríem, l'exercici que es podria fer per tenir una visió general de la gestió del canvi, de la proposta de valor del projecte i del resultat o producte final que s'espera. I fins aquí, em sembla que hem fet un repàs, diríem, de tot el contingut. Gràcies. No, encara no. Moment. Les conclusions. No, molt ràpid, però perquè a tots ens quedi una mica clar perquè sobretot a les tres ens preocupava, el per què li hem posat en valor, no? Doncs per tancar, no? La guia pensem que ens permet introduir noves formes de treball, sobretot que s'orienten a optimitzar esforços, però també on es posa en valor o es posa en èmfasi la planificació, sempre des de la visió de les persones. Per això veieu un ADN configurat per persones, no en la guia. Perquè les persones que hi participem en els projectes ens hem de poder alinear necessàriament amb els valors de la institució. Elles en són, les persones en som les protagonistes del canvi. Per tant, som nosaltres les que vivim les càrregues de treball, les que vivim les friccions, el terme físic, la fricció, que vol dir bull, empènyer, no? Per provocar un canvi i noto resistència. No? Les que hem de posar energia per avançar, les que hem d'avançar cap al canvi i fer-nos el nostre. La metodologia provoca que aflori, per tant, el talent intern. I és que és més evident que sense comptar amb aquest talent, sense veure a les persones que el tenen, els canvis no s'incorporen a l'organització. Per això, una guia amb valors. La metodologia fa que, per tant, emergeixin valors relacionats amb l'equitat, la igualtat efectiva i l'entesa entre les persones, com ara el diàleg, el consens, la flexibilitat i la comprensió. Us convidem a que la llegiu perquè entengueu que hi ha aquesta part en l'ADN, no? Que estem les persones en l'ADN. I alhora també doncs, s'orienta la transformació de les formes de treball, com dèiem, i del rol de les persones que desenvolupem aquest procés de treball. Aleshores, una manera també d'entendre el servei públic perquè afloren valors humanistes relacionats amb la missió de la institució, com ara la responsabilitat social corporativa, se'n parla molt en l'empresa privada, no tant en l'empresa pública i en l'administració pública, el treball col·laboratiu i la participació. La metodologia provoca que els valors com el compromís, com deia la Marina i la Teresa, la confiança, la transparència, el rigor i l'eficàcia, l'eficiència i la sostenibilitat, agafin un paper protagonista. Afegeixo això perquè penso que és important. No som unes flipades d'això, és a dir, oh, és veritat això. És important. Aquesta metodologia no es pot aplicar tot, d'acord? Llavors, la guia orienta a, si vas seguint llegint, és allò com si segueixes el camí, vol dir que potser sí que pots implementar aquesta metodologia. Si t'encalles abans, vol dir que potser no estàs per a seguir la metodologia, perquè hi ha moltes variables d'alineació, de context, de tipus de projecte, tot això està explicat en la guia. I amb tot això, doncs, agraïm molt la vostra atenció. Molts de vosaltres ja fa temps que la feu, perquè esteu predicant amb el gerundi, no? Esteu caminant amb nosaltres, estem caminant plegats, no? I esperem que us haguem provocat curiositat per llegir-la, val? Que és el més important, que com a mínim tingueu aquesta inquietud, aquesta curiositat, les persones que no la coneixíeu, per a llegir-la i poder-la implementar. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies Marina, Teresa i Sílvia per aquesta explicació de la guia. Recordar-vos de nou a les persones que ens seguiu en línia que podeu descarregar aquesta guia a la web del CECFE. Si teniu problemes per trobar-la, les companyes i els companys que estan portant el xat us ajudaran. Per tant, que sapigueu que ja teniu aquest accés directe per poder veure tota aquesta explicació que ens han fet, en què s'ha materialitzat, no? També recordar-vos que si hi ha preguntes les farem al final de tot, però les persones que esteu al xat podeu anar fent les preguntes que els companys les aniran recollint, d'acord? Molt bé, doncs passem ara a la segona part d'aquesta jornada on podrem veure algunes experiències pràctiques de l'aplicació d'aquesta metodologia
en la gestió de diferents projectes. Per una banda, per iniciar, veurem l'experiència del projecte PAS, projecte d'abordatge de conductes sexuals abusives. Per això, comptarem amb Alicia Reyes Blanc, psicòloga clínica, que des de finals de 2017 ocupa el càrrec de responsable de programes del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de la Subdirecció de Justícia Juvenil. Ella treballa des de l'any 90 en aquest àmbit, a l'equip d'assessorament tècnic de Barcelona, on ha fet funcions d'assessorament coordinadora i, posteriorment, de mediadora. L'acompanyarà per part del CECFE en Nach Jambrina Gato, cap de la Unitat de Formació Contínua en Execució Penal. Com a segona experiència, ens presentaran la del projecte Enviu, el programa d'intervenció grupal psicoeducativa per persones amb conducta suïcida en el medi penitenciari. Per aquest comptarem amb Sarai Valdivieso Muñoz. Ella és psicòloga de formació i treballa des del 2007 en l'àmbit de l'execució penal. Actualment està ubicada al centre penitenciari Quatre Camins, però prèviament va treballar a la unitat d'atenció especialitzada del Servei de Rehabilitació de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, on va participar en l'elaboració de diversos projectes, entre ells el programa de prevenció de la conducta suïcida, el programa Enviu, i el programa Marc de prevenció de conductes suïcides en l'àmbit penitenciari. Per la seva presentació, l'acompanyarà per part del CECFE la Maria Martínez García, que és la responsable de la Unitat d'Investigació en Execució Penal. I, per últim, la darrera experiència serà la del projecte RNR al Centre Penitenciari Quatre Camins, avaluació del programa RNR per conducta violenta al Centre Penitenciari Quatre Camins, i per això comptarem amb en Joaquim López Mata, el coordinador d'equips multidisciplinaris del Centre Penitenciari Quatre Camins, i que porta vinculat als serveis penitenciaris des de l'any 1994. Força temps, sí. Ha treballat de psicòleg al centre de Brians 1 i Quatre Camins i com a cap de programes d'atenció especialitzada a Brians 2. Des de 2010 treballa com a CEM al centre penitenciari Quatre Camins i ha estat el comandament intermedi referent de l'EAP des de la seva creació. Per part del CECFE, en aquest cas l'acompanyarà en Manel Capdevila, cap de l'àrea d'investigació i formació en execució penal del CECFE. Doncs, dono la paraula als i les ponents. Doncs jo, no? Vale, bon dia. Se'm demanava, no, que expliqués l'experiència que vam tenir amb el projecte PAS, projecte d'abordatge de les conductes sexuals abusives al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic. Aquest és un servei que treballa amb la porta d'entrada de tots els casos que arriben al sistema de justícia juvenil. Gestionem i intervenim amb tres programes bàsics, programa d'assessorament tècnic, programa de reparació i programa d'atenció a la víctima, amb 8 equips, 4 a les comarques de Barcelona, una a Tarragona, una a Girona, una a Lleida, una a Terres de l'Ebre, i implica uns 60 professionals tècnics, treballadors socials i psicòlegs, que treballem per les instàncies judicials de menors. D'on sorgeix aquest projecte? Bueno, des de feia temps, des de feia anys, dins del servei teníem preocupació per l'abordatge dels casos que arribaven al servei denunciats per delictes per conductes sexuals abusives. Havíem fet ja un primer intent de fer una guia, un document que orientés els professionals sobre l'abordatge en l'assessorament d'aquests casos. Des de l'any 2014 el teníem, però continuàvem detectant que hi havia una aplicació irregular d'aquest document, d'aquesta metodologia. Els professionals continuaven plantejant dificultats a l'hora de l'abordatge de l'àrea de la sexualitat i de l'àrea d'afrontar aquestes situacions. I vèiem també que calia més formació, vèncer algunes resistències, algunes dificultats que plantejaven els equips. En el marc de la detecció de necessitats que feia el centre d'estudis en les unitats finalistes, l'any 2017, plantegem la idea de fer una altra formació per donar eines i seguretat als professionals i millorar la metodologia d'aquestes intervencions. Des del centre d'estudis se'ns diu que quin era el problema que teníem, que ja s'havia fet alguna formació més, que havíem de definir millor quines eren les dificultats, si eren metodològiques, si eren de gestió, organitzatives, quins professionals són exactament els que tenien les dificultats. En fi, que amb un curs de formació no resoldríem la dificultat que estàvem plantejant. I també ja se'ns comença a parlar
que es volia que aquestes accions formatives formessin part d'un projecte de canvi més ampli i que s'estava pensant en elaborar una guia de projectes de canvi dins de l'organització i que ens proposarien doncs, poder participar d'aquest projecte. Bueno, he de dir que ens va agafar en un moment també en què havien hagut canvis en el servei, o sigui, les persones que lideràvem en aquell moment el servei eren bastant noves, bastant recents, no noves en el servei, però sí en la funció. Jo crec que en aquell moment també van aprofitar el nostre ímpetu, les nostres ganes, no?, de fer aportacions a la millora del servei, doncs, perquè ens impliquéssim en aquest projecte, no? Perquè bueno, després vam formar part del grup de 20 professionals de la secretaria i del centre d'estudis que vam participar en el manual de la guia de projectes. I ja en el 2018 pues, acordem que tirarien endavant amb el projecte que vam anomenar PAS. I simultàniament se'ns proposava que fóssim un projecte pilot de la guia i del manual de gestió de projectes de canvi. O sigui, moltes coses alhora, però bueno, crec que ens en vam sortir prou bé. Aquest projecte que iniciem el 2018 va tenir com una durada fins al 2020. O sigui, malgrat tot l'estructura que es va fer, tota la planificació i demés, va ser un projecte que es va allargar més del que havíem previst inicialment, no? Amb aquesta idea també de que les coses canvien, el context canvia, surten noves realitats, noves necessitats, i tot això fa doncs, que a vegades les previsions tampoc es puguin ajustar. Del context també ja han parlat les companyes, Teresa també ha fet un anàlisi del context i nosaltres ens situem també en aquests anys, no? 2018-2020, amb tot el que ja s'ha comentat que va passar. Bueno, comencem a treballar i anem seguint el manual de gestió que recentment havíem elaborat amb diversos professionals, no? Com a directores del projecte estan la Marta Ferrer i la Lídia Llora, directora de cap de servei del centre d'estudis i del nostre servei. I aquí també va haver un relleu en el marc del projecte, després va canviar de referent, Marta Ferrer va agafar altres responsabilitats i va agafar la direcció del projecte al Marc Ferón. Ells ens fan l'encàrrec, ens nomenen coordinadors o responsables del projecte al NATS i a mi, també amb una corresponsabilitat, tal com comentaven, no? Perquè era un projecte que des de l'inici era mixta del centre d'estudis i del servei de mediació i assessorament tècnic. Crec que això que es deia, no?, de que era molt important l'elaboració de la proposta tècnica, de què és el que es volia aconseguir, dels objectius que es volien assolir, de les expectatives que teníem cadascú amb aquest projecte, dels recursos que disposàvem, realment va ser un valor que vam comprovar que ajudava, no?, el fet de poder doncs, definir bé el que es pogués des de l'inici i consensuar entre la direcció del projecte i els responsables com es podria dur a terme. Es va confeccionar, es va decidir qui formaria part del grup de treball, del projecte, i es va decidir que fossin 5 professionals del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic i 3 del Centre d'Estudis. Els nomeno molt ràpidament, doncs, perquè com no estan aquí també crec que és just, i com dèiem, poder tenir l'abast de qui són els professionals que van participar, no? Per part del Centre d'Estudis, estava el Nach com a responsable del projecte, estava el Manel Capdevila i la Mireia Roca, i per part de l'ESMAT estava el Josep Cabré, Mireia Planes, Victoria González, Marta Montero i jo mateixa, i la Marta va ser substituïda al llarg dels 2 anys que va durar el projecte per al Ramon Cassany per circumstàncies personals. Però a l'equip base ens vam mantenir bastant fix durant tot aquest temps. En aquesta proposta tècnica que vam consensuar amb la direcció, doncs vam establir totes les fases, una estructura mínima del que faríem i com ho faríem, i vam començar ja amb la carta constitutiva de l'equip, no? L'experiència que vàrem tenir era de la importància realment de poder dedicar un temps i un espai a aquesta fase de constitució de l'equip. Penseu que treballàvem dues organitzacions diferents, centre d'estudis i servei de mediació i assessorament tècnic, que era un encàrrec que tenia una base important perquè afectava a diversos programes del servei, a molts professionals, els que hauria d'impactar el que nosaltres decidim, que va ser un projecte que es va desenvolupar durant 2 anys, que vam fer com 40 reunions, no sé quantes activitats,
És a dir, era un projecte de gran abast. I malgrat això, podem dir que el compromís, la implicació de tots els professionals que formàvem l'equip, la puntualitat en les reunions, el complir amb el que havíem acordat, va ser algo que realment es va mantenir durant tot el temps i crec que tenia a veure amb aquest cuidar aquest moment inicial del grup, no? En aquest moment també doncs, tothom ens coneixem mútuament, perquè no tothom ens coneixíem, posem en valor també el que pot aportar cadascú al grup, fem aflorar també les habilitats, capacitats que cadascú té, algunes les coneixem, altres no, i les posem en comú. I també bueno, fem el que es deia també aquí abans de posar un nom al projecte, no? Que és aquest projecte PAS, amb el que s'ha conegut des de llavors, que creiem que també és un moment important, no?, pel grup, perquè ajuda a crear identitat, ajuda a que s'identifiqui ràpidament de què estem parlant, ajuda també a que, bueno, que l'organització pugui saber, diguéssim, el tema del que diferents activitats pengen. Facilita també la pertinença de les persones que formen el grup. És a dir, no és una cosa intranscendent, sinó que crec que té un valor també com a constitució d'aquest grup. I això després ha sigut una tradició que hem seguit també amb altres projectes. El nom de PAS doncs, venia del... Un minut només. Estic a la primera part. Bueno. Venia de la identificació del contingut de treball i també la idea de donar un pas, no?, en un tema que ens preocupava des de fa temps. Aquí teniu una mica resumit tot el que vam anar fent en les diferents fases del projecte, no? I per tant, com no tinc molt temps, em centraré més en la valoració de poder fer què ens va portar la metodologia prova a l'elaboració d'aquest projecte, a diferència d'altres coses que ja havíem fet en altres moments, no?, de comissions de treball, de grups de treball, d'aspectes que s'havien treballat a nivell metodològic i per què pensem que això va donar un salt qualitatiu a la nostra intervenció. Crec que el tema de la comunicació va ser cabdal, que es parlava també de que la guia prova incorpora, perquè el fet de començar ja a explicar a la resta de l'organització i de cuidar en diferents moments de les fases del projecte, anar transferint informació del que s'està fent, del per què s'està fent, de com es pensa fer, fa que tota l'organització vagi avançant una mica alhora, no només el grup encarregat del projecte. Això seria un aspecte molt important. També crec que el fet de poder incorporar des del primer moment la idea de que fer un document no provoca un canvi, sinó que això comportarà també aspectes a cuidar en la implementació d'aquesta metodologia que es proposa portar a la pràctica. I això ja des del primer moment, tant amb l'avaluació de contemplar una fase d'avaluació de la implementació, però també una fase d'avaluació de tot el projecte, com es deia, també és un aspecte diferencial que creiem que és important. A nivell d'avaluació, el que vam veure quan vam acabar durant aquest any i mig de totes aquestes activitats formatives, sessions de treball, compartir també sessions amb facilitadors, vam veure que s'havia iniciat el canvi però que no s'havia acabat de produir. És a dir, malgrat tota la feina de feta, vam poder concloure, una mica recordo la imatge, no?, que el Manel plantejava, com que l'aplicació s'estava descarregant, però no estava descarregada del tot en l'organització. Continuava fent falta fer moltes coses perquè això acabés de descarregar-se, perquè si no corríem el risc de que si no fèiem res més es tornés enrere ràpidament. No? L'organització tendeix a anar a la situació inicial quan el canvi encara no està consolidat. I l'avaluació ens havia permès identificar molt clarament quins eren els aspectes que quedaven poc madurs, poc clars o que encara no s'havien acabat d'incorporar dins de la metodologia de treball. I, per tant, ens va permetre que des de llavors, ja com a responsabilitat de l'organització, no del projecte PAS, sinó dels responsables de l'organització, poguéssim anar definint accions que ens han permès doncs, anar continuant millorant en la metodologia. Tot això també en el context que continua canviant i continua provocant canvis a nivell de població, a nivell legislatiu, a nivell de molts aspectes que fan que tot això s'hagi d'adaptar també a la realitat en cada moment.
crec que és important també el fet de que puguem poder fer un tancament del grup de projecte. No? El moment que vam acabar el treball, vam poder dedicar una sessió de diverses hores a poder analitzar conjuntament doncs, com havia funcionat, com ens havíem sentit, quines dificultats havíem trobat. I tot això crec que ajuda perquè també ritualitza el moment final d'un projecte. No? Els projectes comencen i acaben, no és un treball permanent. Aquest li correspon a l'organització. I pensàvem que era important també doncs, poder recollir tot el que les persones que havien format part d'aquest projecte havien pogut aportar. Hauria d'anar acabant. Sí, ho sé, per això anava seleccionant a veure què explicava. Bueno, jo crec que com a titulars diria quan més clar l'encàrrec i més definit i més ajustat a les expectatives, millor. L'equip de treball és un motor que s'ha d'anar engrassant. No, no es pot considerar que quan es constitueix ja està actiu, sinó que s'ha d'anar, bueno, com dèieu, no? Buscant moments zeros, reflexionant, aportant coses. Els canvis comencen amb l'inici del projecte, però s'ha de mantenir a l'organització contínuament informada i s'han de buscar moments claus per comunicar a l'organització, perquè si no, no avancem tots alhora. Hem de tenir en compte que un document, una nova metodologia, no provoca un canvi, sinó que s'han de buscar accions per a la implementació d'aquest canvi i anar avaluant també com tot això es va incorporant. I crec que també és important, una cosa que també es deia, de que no tots els projectes prova crec que han de ser de l'abast del que nosaltres vam tenir. Penso que aquest era molt ambiciós i per això va ser un projecte també molt llarg, que implicava dues organitzacions, però que es pot seguir també la metodologia a prova, i així ho hem fet a nivell intern, d'una forma més reduïda, no tan ambiciosa, però seguint a l'esquema bàsic en altres projectes que no comporten un canvi tan important per millorar algun aspecte de la metodologia, per alguna qüestió nova que es vulgui incorporar. Crec que el projecte a prova realment comporta un canvi de la mirada més col·laborativa i cooperativa, que ja la tenim històricament, sempre hem treballat en participació, en grups de treball, però en aquest projecte sí que es veu fet realitat aquest valor, no? Aquest valor de que els professionals tenen una capacitat d'incidència, una capacitat d'assumir també responsabilitats dins del projecte a qualsevol nivell de l'organització. Bé, de moment seria això el que diria i a les preguntes podem continuar. Doncs jo, per continuar amb el que ha comentat l'Alícia, em centraré en donar-vos algunes dades que són més significatives però que formen part de moltes altres dades. Jo crec que un dels valors principals també és focalitzar l'interès del projecte en els destinataris finals d'aquest projecte, per tant, els professionals, i des del primer moment vam començar a comptar amb ells en tots els aspectes i en totes les fases del projecte, perquè finalment eren els aplicadors dels canvis que nosaltres proposaven. 10 activitats formatives adreçades a aquests professionals en formats diferents, amb una jornada de sortida, debats, cursos, tallers, vale? Per tant, modalitats diferents que s'ajustaven al que el grup del projecte plantejava. En total van ser 101 hores de formació, que van participar 484 persones i es van gastar 15.000 euros de pressupost per dur a terme totes aquestes activitats formatives. Vam fer 2 informes d'anàlisi de resultats molt importants, perquè un dels anàlisis va ser el començament de tot, on vam socialitzar el projecte amb tots els professionals del servei i tots els professionals del servei van tenir la possibilitat de participar en detectar la necessitat. Per tant, vam tenir grups presencials, 3 grups presencials de professionals i després vam fer una enquesta que va ser universal, va ser de tots els professionals del servei perquè poguessin dir quines necessitats tenien. Per tant, aquell va ser el primer informe. Vam desenvolupar totes les activitats fonamentades en aquell informe i al final, en l'informe final, que vam presentar perquè comptaven amb l'inestimable participació de la unitat d'investigació en aquell moment amb el Manel Capdevila, de plantejar des del moment inicial què és el que anàvem a valorar. Per tant, el document final ens donava una foto real, no?, del que havíem provocat amb més o menys fortuna al llarg de tot el procés. Però el procés en si ja era important. El procés en si ja va ser col·locar en el focus la importància del projecte. No l'urgència del projecte, sinó la importància del projecte. Per tant, era important i vam buscar els espais adequats per fer-ho.
vam invertir 3.000 hores, comptant totes les hores que vam dedicar a tots els professionals que formaven part de l'equip en dedicar-se a aquest projecte, i això aproximadament és un any i poc de temps, no?, d'una única persona dedicada al projecte. Però no era un any addicional, era un any real del nostre temps que vam focalitzant en centrar-nos en aquella estratègia de donar responsabilitat als professionals que formaven part d'aquell equip i posar-ho en el focus d'atenció de la importància que el servei ens havia traslladat. El que us deia, hem fet aquell grup dos grups de control, un grup de control i un grup d'estudi per validar els canvis que s'anaven produint en l'aplicació dels canvis que s'anaven introduint. Com us deia, van participar tots els professionals. Un element principal era la participació de les coordinadores, que tenien una visió clau a l'hora de traslladar-nos i de traslladar-los els canvis que s'anaven proposant i el per què s'anaven proposant. I al final de tot aquest projecte, el que sí que vam aconseguir és aquesta guia d'intervenció en casos de conductes sexuals abusives. Una guia que es va fer col·laborativament, treballant per grups de responsabilitats en la guia d'assessorament, en la guia d'intervencions restauratives, assessorament cautelar i també més tardanament amb la guia d'atenció a les víctimes, amb víctimes de menors. Per tant, al final, el que nosaltres considerem com a valor és que va haver-hi també un procés participatiu des de la base molt important i un coneixement molt important de la base de cadascuna de les passes que nosaltres anàvem fent. Per això, quan l'Alicia parlava del tema de la informació, per mi és clau. O sigui, el fet d'elaborar 7 o 8, ara no recordo, butlletins informatius puntuals amb tota l'evolució del projecte, no només als professionals, sinó també a la direcció del projecte, jo crec que va ajudar moltíssim. Per tant, no és que sigui, jo crec que és posar en el centre de les prioritats la importància d'un projecte i dedicar-hi tot el temps que requereixi aquest projecte per dur-lo a terme. I és una aposta. I jo crec que és un esforç, evidentment, però és una aposta. Bon dia a tothom. Tinc el plaer de compartir amb tots vosaltres el que significa el programa En Viu. Va ser un programa, és un programa que es va crear per les conductes suïcides en el medi penitenciari, un programa grupal psicoeducatiu. I voldria començar contextualitzant una mica com va néixer aquesta necessitat, aquest programa i com es va realitzar. Estem al 2016, hi ha una revisió del programa MAR de prevenció de suïcidis en l'àmbit penitenciari, i des de la Secretaria i en concret des de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació hi ha doncs una cerca, no?, una revisió bibliogràfica, tota una cerca d'expertesa i coneixement comunitari, i en aquest entorn ens posem en contacte amb diferents serveis, amb diferents recursos, diferents experts de fora de presó per entendre com s'estava abordant la prevenció del suïcidi fora de les nostres cases. I amb aquesta idea de fer permeable, no?, les intervencions que s'estaven fent en comunitat en el medi penitenciari, perquè al final, tot i que hi ha qüestions molt particulars de presons sobre l'abordatge del suïcidi, doncs calia, no?, aquesta mirada de permeabilitat i dependre del que s'estava fent i estava sent eficaç en comunitat. I una de les coses, lògicament, no?, que aprenem en aquest procés de cerca a l'exterior és aquest mite tan extès sobre la prevenció del suïcidi, que és que sembla, no?, i tenim tots en ment la idea que el suïcidi és algo totalment impulsiu, totalment imprevisible i que hi ha poc marge per l'acció, no? I quan anem a l'exterior i veiem com es conceptualitza la conducta suïcida en el món científic i en el món, doncs, sobretot, no?, fora del nostre entorn, veiem que no, no, que la idea és que la conducta suïcida habitualment transita per diferents fases, és un contínuum que va des de la ideació al plantejament, a l'estructura de la planificació, alguna aproximació d'aquesta planificació, algun gest suïcida, i malauradament a vegades acaba amb un suïcidi consumat, i que per tant aquest contínuum dona molt, molt marge per la prevenció, no? I una de les coses que veiem en comunitat que ens agrada molt de la subdirecció en aquest moment, les persones que estem, és que hi ha possibilitat d'aprendre estratègies d'afrontament davant crisis suïcides, i això existeix en programes grupals comunitaris, com el que s'estava fent al Servei de Psiquiatria i Salut Mental de l'Hospital del Consorci Hospitalari de Vic, que treballen amb pacients, amb persones que han presentat conductes suïcides a l'exterior i que
Després d'aquest intent reben un acompanyament i un suport amb un grup durant uns mesos. No? I aquesta idea de treballar amb aquest efecte grup, no? I el que significa treballar amb persones que han passat pel mateix que tu, doncs ens sembla molt interessant. I això coincideix amb una demanda de Puig de les Basses, de tres professionals, que voldria enviar-los una abraçada des d'aquí, que són la Eva Onger, la Teresa Colom i la Naro, que coincideix en el temps que ens demanen, ens fan una demanda a serveis centrals, i és aquesta idea de hi ha persones que repeteixen aquestes conductes suïcides o que aquesta ideació permaneix, no, roman d'una manera latent, malgrat tenen intervencions clíniques, farmacològiques, psiquiàtriques, ingressos en aguts a la UHPP, però retornen a la seva vida habitual, al mòdul ordinari en aquest cas, i sembla que allò no, no acaba de resoldre's, i davant una nova situació de desbordament emocional o de dificultats o de frustració, la persona torna a plantejar-se la solució suïcida, no, o el gest suïcida per deixar de patir. I aquesta demanda, que coincideix amb aquest aprenentatge que estem fent, no, en aquesta revisió del programa MARC, doncs, com aquesta alineació dels astres, ens permet treballar conjuntament amb un centre penitenciari, en aquest cas Puig de les Basses, i amb el centre directiu, en aquest cas l'Anna Sant Juan s'incorpora, i no podria mencionar tantíssima gent que hi ha darrere que dona impuls a aquesta iniciativa del tàndem centre penitenciari-centre directiu, i s'elaboren una sèrie de sessions sobre la prevenció del suïcidi específiques per l'àmbit penitenciari, aprofitant tot el coneixement de Puig de les Basses i amb la sort també de poder revisar aquest programa per l'Hospital de Vic, per les persones que també ens van generosament oferir el seu coneixement, que també voldria mencionar-les, la Lola Riesgo, psicòloga, i la Judit Pons, infermera especialitzada en gestió de casos de suïcidi comunitari a Osona. I ens revisen el programa, ens diuen que està molt en línia amb el que fan elles en aquest programa grupal a Vic, i a partir d'aquí tenim un programa, no? Que també voldria aprofitar a aquest moment per dir que tota l'expertesa i tot el coneixement de molts professionals s'estructura, s'organitza, es sistematitza, i això també és un valor d'aquest projecte, que realment tenim molt talent i una part creativa molt interessant, que a vegades és difícil, no? Recollir, endreçar i doncs, que quedi plasmat. I en aquest cas també tenim la sort que el CECFE, amb aquest recull de sessions, ens maqueta un programa molt agradable, molt visual, molt fàcil pels participants, i que, per tant, dignifica, no? I dona, no vas amb les fotocòpies a vegades com passa amb altres programes, sinó que dones un material molt noble per treballar una temàtica difícil, i aquest és un valor també dintre d'aquesta experiència del programa en viu. I quan ja tenim aquest programa fet, doncs, clar, no? La pregunta que sorgeix a tota la gent que hem participat és hi haurà canvis, no? Després d'aplicar-lo, després d'aquestes 12 sessions, al llarg del temps veurem que les persones tenen menys intents, o podríem veure si hi ha menys ideació, que és una cosa que roman, no, a la part cognitiva, però no podem observar perquè no és una conducta i, per tant, no podríem tenir aquesta avaluació. I totes aquestes preguntes les fem al CECFE. I aquí és on entra, no, de ple l'impuls, que significa l'avaluació d'aquest programa. Ens diuen endavant, mirem què passa després d'aplicar aquestes sessions, i tenim tot el suport i tenim tots els recursos per poder fer una formació del que és el programa en viu, que havien creat aquestes professionals d'una manera, diguem, més interna. S'implementa aquesta formació a diferents, diguem, grups en viu a cada centre penitenciari, centres ordinaris en aquest moment, i llavors doncs, tenim una formació a diferents professionals, per tant això comença a fer-se molt gran, i també tenim una implementació del que serà aquesta avaluació, diguem, d'un grup que rep el programa versus un grup control que en aquell moment no rebia el programa, però posteriorment sí, i fem una avaluació amb el suport també de l'Hospital de Vic, en quant a donar una base tècnica i conceptual a tots els aplicadors del programa sobre la conducta suïcida. Ja teníem, recordeu, la formació feta de les sessions, però també una important ajuda amb l'avaluació de com mesurar si realment després del programa hi havia canvis, no? I ens dona sobretot suport amb l'avaluació i suport amb tot el que siguin dubtes i qüestions
tècniques durant l'aplicació del programa. I tenim això, tenim un grup control, un grup experimental, una avaluació pre-post i tirem endavant amb molts centres, molts professionals i, per tant, molts usuaris, moltes persones, molts interns que estan rebent el programa. M'agradaria destacar d'una manera molt, molt breu, però si no deixant-me cap punt, els punts forts i els punts febles de tota aquesta metodologia, no? Com a punt fort, destacar que tot això neix de la necessitat real, pragmàtica, del dia a dia de professionals de primera línia, i això ja és en si espectacular, perquè moltes vegades tenim la sensació d'anar corrent i d'anar darrere de moltes qüestions que són conceptualment potser no, bueno, importants, però això sí que responia a una necessitat real de parlar del suïcidi, de no saber com abordar-lo, de no saber quines estratègies realment estaven sent eficaces, no, en altres programes comunitaris i que es poguessin adaptar a l'entorn penitenciari, que sempre tenim la creença que és tan diferent, no, d'altres entorns, i que al final el que vam veure és que s'ha d'adaptar al coneixement, però havíem d'anar en línia amb el que es feia fora de presons. Per tant, aquest projecte neix de la base cap a dalt, no? Aquesta idea que la Sílvia ha transmès també anteriorment és un projecte bottom-up, és un projecte des de la base que cala a diferents nivells estratègics, directius, i que, per tant, genera una metodologia de treball a la base natural d'acció-avaluació. I això el que al final genera és una evidència i una línia de política pública que té darrere diguem, tot un teixit de persones que han cregut, han participat i han viscut aquest projecte d'una manera molt directa. I, per tant, el cercle es tanca d'una manera molt natural i gens forçada, perquè el coneixement ha sortit, no, de les pròpies persones que tenen una necessitat directa amb els usuaris. Destacaria també, a part d'aquesta necessitat real, la metodologia prova com a una metodologia habilitadora, perquè el coneixement, la creativitat, el talent està dintre de la pròpia organització, com bé sabem, i això en aquest procés que us he explicat es complementa amb el coneixement extern de professionals, d'experts, de persones que s'hi dediquen en profunditat en aquella temàtica i que no és la nostra del dia a dia, perquè toquem moltes altres tecles, i que al final aquesta amalgama de coneixement propi amb el coneixement extern ofereix possibilitats d'aprenentatge, de coneixement, de creixement, de xarxa de professionals i unes possibilitats increïbles, no? A vegades de sortir del nostre petit dia a dia que, bueno, que ens ocupa molt espai i que no ens permet aquests espais de reflexió. I també, finalment, com dèiem, l'entrada del CECFE i de treballar amb aquesta avaluació pre-post ens permet alguna cosa molt, molt important, que ja sabem, però que a vegades ens passa per alt per la quantitat de feina que tenim, que és l'avaluació contínua del nostre treball per treballar sota l'evidència empírica i, per tant, augmentar el nivell de rigor i de sistematització de totes les accions que fem, no? Voldria destacar també dintre d'aquest projecte quelcom que ja sabem tots, però no per això menys important, que és l'efecte papallona, no? Com una idea molt senzilla d'unes persones pot tenir un impacte tan gran en l'organització. Perquè jo diria que aquesta situació, gràcies, aquest efecte de l'enviu ha generat canvis culturals sobre l'abordatge, la mirada i com comprenem la conducta suïcida. No només per les persones que estan internes, sinó segur que molts professionals han canviat la mirada sobre com parla del suïcidi en famílies, en persones properes, amb els seus fills, i per tant això doncs, genera un canvi cultural important sobre un fenomen tan important com el suïcidi. I no, per últim, perquè de fet és el més important, diria que l'efecte prova ha generat que els propis interns que participen al programa, en aquest format grupal, i el que dèiem al principi, que és tan important, el coneixement, el testimoni, no?, de les persones directament que passen per un problema, ja sigui el suïcidi o altres, aquest efecte mirall, aquest efecte de donar la mà a l'altre per dir jo també he passat per aquí i podem treballar això conjuntament, a mi m'ha servit això, a mi l'altre, ha generat que que la potència del programa sigui realment els propis usuaris. És a dir, hem donat un sentit d'autoeficàcia i d'utilitat a persones que han transitat per una situació difícil, que han pogut plantejar-se de manera, diguem, més o menys no m'agrada la paraula, però instrumental, perquè en el nostre context també s'ha de plantejar aquesta idea de quins beneficis o no podien
pensar en aquestes persones amb aquesta conducta suïcida, però al final han passat a l'acció amb una conducta suïcida i segur que no ha estat agradable i no ha estat un plat de bon gust. I això, aquesta experiència en aquest programa la utilitzen per donar la mà a altres persones que també hagin pogut passar per això. I tenim, per tant, molts interns que estan sentint-se útils en una situació que podria passar desapercebuda per ells, però que han trobat un espai on doncs, aquesta part tan important, no?, de fer servir els usuaris que tenim, que tenen molt de temps, que tenen moltes, a vegades, dificultats per plasmar objectius i que aquí, amb aquest programa en viu, tenen un objectiu, almenys en aquest sentit, que és que la seva experiència serveixi per d'altres. Punts febles, no diré res que no sapiguem, moltes hores de feina, molta càrrega mental, a part de la que tens diàriament, moltes coordinacions, les avaluacions, en aquest cas, del programa en viu, doncs, genera dificultats en el sentit que són avaluacions exhaustives, rigoroses, amb un personal, és a dir, amb unes persones que has entrevistat moltes vegades amb dificultats idiomàtiques, amb dificultats cognitives. És una càrrega molt, molt gran al teu dia a dia i, per tant, estic segura que tots els implementadors del programa en viu saben de què parlo. Ha estat un esforç molt gran encabir totes aquestes avaluacions prepost i, a més, aquestes intervencions estructurades en el nostre dia a dia perquè genera doncs, molta feina prèvia i post. I, per últim, no voldria deixar de concloure amb la idea que la metodologia prova el que ha generat és la fusió meravellosa de professionals de primera línia, del CEFE com a impulsor de moltíssimes qüestions relacionades amb la formació, la implementació, l'avaluació i del món acadèmic i universitari que ens dona aquest punt a vegades tan necessari que hem de veure i de nodrir-nos d'ells. Aquesta tríada CEFE, professionals de primera línia i món universitari ha generat el que segurament no podria resumir de millor manera que com ho fa un proverbi africà que diu que si vols anar lluny, ve sol, si vols anar sol, ves sol, però si vols arribar lluny, ves acompanyat. Per tant, no podria definir-ho millor que aquesta taula de tres potes que ens ha permès arribar on som avui. Moltes gràcies. Doncs bé. Moltes gràcies, Sarai. Jo ara, bàsicament, us aportaré unes dades del que ha representat des del Centre d'Estudis acompanyar aquest projecte que, de fet, la línia estratègica era precisament la prevenció del suïcidi i de les conductes autolesives que es donen en els interns i les internes dels centres penitenciaris. Per tant, les dades que us aporto no només estan vinculades al programa d'intervenció psicoeducativa, a l'Enviu, sinó també al programa STEPS, que és el programa per l'abordatge de la desregulació emocional i les conductes autolesives a presons. Llavors, des d'aquí, des del CEFE, s'han impulsat unes 6 activitats formatives relacionades tant amb l'aplicació dels programes com l'avaluació, aquesta avaluació prepost que apuntava la Sara, i l'avaluació de l'eficàcia dels programes. Això ha comportat més de 100 hores de formació i per aquests cursos o aquestes sessions, aquests punts de treball, han passat més de 50 professionals. Això també ha implicat que més de 250 interns participessin en aquests primers programes, en aquestes primeres aplicacions i que hagin estat avaluats. Què ens ha representat això econòmicament? Doncs tant la formació com la recerca, com la maquetació i l'edició dels programes, aproximadament uns 40.000 euros. I això és el que ha permès doncs, poder millorar aquests programes d'intervenció, o sigui, poder avaluar-los en temps real, per dir-ho així, millorar-los, tornar-los a aplicar, capacitar i habilitar els professionals per poder aplicar aquests programes, que això al final el que deriva és en el nostre objectiu, que era el de millorar així l'atenció dels interns i de les internes. Aquestes són les dades. Molt bé. Endavant. Quim. Bon dia. Tot seguit us explicaré el perquè del projecte de Quatre Camins, de l'avaluació de la violència, què vam fer, com ho vam fer, els punts forts, els febles, el que podem millorar i qui va participar. El nostre projecte ve derivat del RISC-Canvi
un projecte amb valor i estratègic que es va implementar l'any 2009. Com sabeu, aquesta escala de valoració del risc de les persones condemnades, basades en les teories d'Andrew Sigonta, RNR, va suposar un canvi de model de rehabilitació a les presons catalanes, amb l'avaluació del risc dels interns i les seves necessitats criminògenes a abordar, on en funció del risc caldria més o menys intervenció. En els centres van començar a estructurar el que havien de fer, avaluar els interns, però passat el temps es vam adonar a quatre camins que tenien marge de millora en la gestió dels resultats del risc canvi, ja que ens trobàvem en casos com riscos baixos en reincidència violenta, que ens plantejàvem intervencions de recorregut molt llargs, amb la participació de programes motivacional bàsic intensiu d'aquell moment, o riscos alts en comissió delictiva violenta que feien la mateixa intervenció que els de riscos baixos, o riscos alts en comissió delictiva violenta que es proposaven fer itinerari no vinculat a la violència per considerar que tenien més pes altres factors de risc com la toxicomania. Parlo de fa molt de temps ja, del 2013-14, o sigui, ja fa més de 10 anys. Aquest anàlisi de la realitat, aquesta necessitat que vam percebre, va portar a fer accions per reorientar els casos comentats, però també pensar en una solució més ordenada i centralitzada. Aquesta idea sorgeix del Toni Jiménez, subdirector de tractament d'aquells moments, que era el 2015, i la idea era crear un equip multidisciplinar transversal especialitzat en l'avaluació de la violència. L'equip, a partir d'ara, és EAP. ¿Vale? L'objectiu era millorar la intervenció seguint el model RNR, avaluant els casos i gestionant el risc en funció de les necessitats criminògenes detectades mitjançant el risc canvi. L'EAP tenia i té quatre funcions, que era dissenyar l'itinerari de tots els interns que haguessin comès delictes violents, o sigui, fer el PIT, realitzar totes les classificacions inicials dels interns que hagin comès delictes violents, portar el control del llistat dels grups d'intervenció dels programes específics de violència del centre i també donar suport als equips de violència de quatre camins. Per fer realitat el projecte, va ser important la redacció del programa de l'EAP per part del Miguel Marrufo, psicòleg del centre i del projecte, que avui està aquí present, que l'agraeixo la seva presència, i el Crim Grau, que era alumne en pràctiques de psicologia que tenia el Miguel en aquell moment. En el document s'expliquen tots els objectius, els principis i accions a realitzar per fer-lo operatiu. Paral·lelament, el subdirector, l'Antoni Jiménez, contacta amb el CECFE per poder avaluar el nou projecte i es contacta amb el Manel Capdevila i es comença a parlar de com fer operativa l'avaluació, fet que no es feia habitualment en aquests projectes. No? O sigui que era aquesta novetat o aquesta innovació dins del projecte. Què fem per implementar? El primer pas va ser aconseguir la validació del projecte per part dels serveis centrals. Es va fer una sessió de difusió amb els comandaments del centre directiu explicant el projecte, que van donar el vistiplau i posar-lo en marxa. Posteriorment es va crear l'equip multidisciplinar, es van seleccionar els seus membres, un cap intermedi, que seria jo en aquest cas, la jurista, la Carme, el psicòleg, el Miguel, actualment la Flor, l'educadora social, la Laura, i la treballadora social, que ha anat canviant i actualment és l'Alicia García. Tots ells, evidentment, amb una experiència i trajectòria en programes de violència de contrastada vàlua. Llavors, després vam fer una campanya de difusió i de comunicació, una estratègia comunicativa, a tota la plantilla de quatre camins de tractament. Es preparen les presentacions, les vam fer amb el Miguel conjuntament amb mi, amb l'objectiu d'explicar el per què es creava el nou equip i com es faria la implementació. Es va incidir en els canvis de funcionament per la incorporació de l'EAP i també en les novetats que havien d'incorporar els equips en el seu dia a dia. S'explica com fer les derivacions mitjançant els comandaments intermedis referents dels equips i es presenta el format de fitxa a utilitzar per a aquestes derivacions. També es fan reunions específiques amb els equips de violència per explicar com faríem la gestió dels grups d'intervenció i la seva planificació. Ens posem en marxa, comencem a fer reunions d'equip de l'EAP per valorar casos derivats, com classificacions inicials, fer propostes, com valorar els dissenys dels grups. Així mateix, fem l'anàlisi dels processos que fa l'equip en el dia a dia per poder detectar possibles canvis i millores pels desajustos dels inicis.
El procés d'investigació, que és la novetat en el projecte, i per fer operativa la investigació, vam fer trobades amb l'equip del CECFE, on ens vam deixar portar i orientar per la seva expertesa. Es van crear els grups control i experimental de la investigació, així com la creació d'indicadors de resultats, com de processos, indicadors de resultats com expedients disciplinaris, sortides, regressions, progressions, incidents en els permisos, pits i el seu compliment, com també indicadors de processos si se seguien els protocols d'entrevista i proves passades per l'equip. Tota aquesta informació generada s'anava introduint de manera digital en una carpeta compartida que teníem entre Quatre Camins i CECFE, on incorporàvem i compartíem tota la informació relativa al projecte i els casos implicats a la recerca. Des de l'equip, evidentment, es vam organitzar per donar cobertura a totes les accions que he comentat anteriorment. Primer van crear els qüestionaris a omplir per fer el seguiment del grup control i experimental, obrir les carpetes dels intents, omplir la informació requerida de cada indicador i en els moments temporals que tocaven. Teníem un calendari d'accions a complir, informació a entregar, com reunions de seguiment amb els companys del CECFE. Una gran etapa. Ara t'estava mirant i m'estava rient i dic, ostres, quins moments més macos que vam tenir conjuntament, no?, treballant. Després del temps que necessiten les investigacions, que aquest és el nucli dur del tema de la investigació, és que van tenir els resultats que apuntaven a que feien bé amb la creació de l'EAP, que tenien bons resultats, que reduïa la conflictivitat en el centre, que augmentaven els tercers graus i la reducció d'estada a presó dels interns. Després van fer molta difusió i socialització de resultats, van fer diverses presentacions en el CECFE, i ja hi vas venir tu a Quatre Camins, recordo, i la veritat que va ser tot un repte i aprenentatge participar en la investigació, una experiència molt gratificant, encara que va suposar ampliar esforços i un desgast que vam, ja que vam participar en tots els processos des de la redacció del projecte, amb la difusió, en la implementació i en la investigació. Però les ganes que teníem, aquest és l'element aquí important de l'equip de treball, com l'ajut del Manel i el seu equip va fer que tot anés rodat i el desgast fos mínim. Evidentment, la Sarai parlava dels punts forts del projecte en viu, el projecte EAP del Centre de Quatre Camins també té molts d'ells. O sigui que el primer de tot és que el projecte funciona i és eficient, l'avaluació va portar a aquest termini, que el que és importantíssim és que consolida el model d'RNR i el risc canvi en el centre, que dona tranquil·litat, a mi em dona molta tranquil·litat, molta seguretat, molta fiabilitat del projecte. Quan parlem dels casos i parlem de que està l'EAP, doncs a mi em dona aquesta tranquil·litat. També ha incorporat molt l'ordre i control dels llistes dels interns que han de fer programa. Hem reduït les llistes d'espera. També ens serveix per saber quina situació tenim en el centre i quines necessitats has de cobrir en la intervenció grupal de violència a temps real. Hem tingut alguna etapa amb molt pocs interns de delictes sexuals per fer programa, fet que va motivar a demanar interns d'altres centres per fer intervenció en el nostre. Com també hem tingut molts interns de violència general, fet que va motivar que l'EAP assumís grups d'intervenció en algun moment. També ens trobem amb casos de violència de gènere que ens arriben als centres recentment classificats, que són curtes condemnes i que tenen moltes necessitats d'intervenció, que habitualment són riscos alts i que són pits no assumibles per la temporalitat de la condemna. I en aquests casos tenim un doble filtre en el centre. Tenim els pedagogs i l'equip VIGE per poder valorar quan avança els casos. Evidentment, s'ha de decidir què fer. Habitualment són condemnes de 6 mesos, 9 mesos, que són riscos alts, que tenen que fer molts programes. I aquí hem de decidir, sempre quan estiguin disposats a intervenir els interns, i si dona temps de fer-ho. És una difícil tasca que s'hauria d'anar pensant i donar una volta en aquests casos. Després, els punts febles del projecte. És evident que l'entès els processos de valoració dels casos, la nova manera de treballar motiva que els processos siguin una mica més lents, que si només participés un equip en el cas. Primer es detecta el cas a valorar, es deriva, i després l'equip EAP valora i respon. Al principi de la implementació de l'EAP, com era previsible, es va generar un efecte embut,
on teníem moltes demandes de valoració de casos, juntament amb la difusió, la investigació i altres tasques que teníem, que van generar respostes a casos en el temps no desitjat. Però amb el temps i consolidació del model, com el rodatge necessari de l'equip, es van afinar procediments per la resposta dels itineraris dels intents derivats, encara que podem millorar aquest aspecte. Punts a millorar. Vam incorporar una orientació de les conclusions de la investigació del projecte, vam eliminar l'ús de la complexitat al valorar els casos i hem centrat en aplicar el rigor, sobretot en l'avaluació del risc-canvi, en les evidències, en les seves anotacions i la seva validació. I si cal ampliar l'avaluació, utilitzar escales específiques i complementàries. També com a millora, tenim una revisió del projecte i adaptació al canvi d'estructura de la intervenció grupal que es va fer fa uns pocs anys i el que volem fer és associar factors de risc a programes previs sociopsicoeducatius. I si en el cas avaluat, en funció de la presència o absència del factor, incorporar l'itinerari de l'intern al programa previ que correspongui. Qui ha participat en el projecte? Que és l'important també. Com he comentat, el projecte va començar amb una necessitat detectada en la gestió del risc i després amb una idea del Toni Jiménez. Va continuar en la redacció del projecte per al Miguel Marrufo, la seva aprovació pels serveis centrals, la posterior implementació i, sobretot, una avaluació en la participació del CECFE, que ens indica que és efectiu el programa. Per acabar, per fer realitat la implementació del projecte i el funcionament del mateix, ha estat necessària la participació i implicació de tot l'equip de tractament de quatre camins per seguir els procediments que vam establir, per tenir comprensió i adaptació al canvi de forma de treballar, per coordinar-se amb els companys de l'EAP, per demanar ajuda o donar-la. En definitiva, un orgull d'equip i de projecte que suma i facilita la feina. I el més important, que ajuda l'usuari a qui va destinar. Bon dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tim. El resultat de tota aquesta aplicació, trenquem una mica el que us han donat de números, però sí que volíem explicar els resultats en impacte. Val? Quan vam arribar a les conclusions que s'havia fet tot el procés, vam descobrir que ja estava reduint el temps d'estada de la presó de les persones que sortien abans en tercer grau. Aquí veieu els indicadors. Quatre camins accedien quasi tres de cada quatre, mentre als altres centres penitenciaris a la meitat. Però és que la taxa de reincidència fins i tot és més baixa que la taxa general, que aquesta sèrie és de la millor que hem tingut mai. Per tant, en quatre camins estava encara millor que tot això. No feien el programa especialitzat de violències la gent que no ho necessitava, que eren els riscos baixos, i això el que feia és que podien avançar a l'inici del programa, perquè no havia, el que comentava ara el Quim, tantes llistes d'espera. La meitat dels condemnats, quan ja estàvem acabant el programa prova, ja estàvem fent el programa de tractament dins del primer any. I això era una novetat espectacular. Això va ajudar a pacificar la presó. O sigui, els expedients disciplinaris, mireu, abans, al mateix centre, abans d'implementar la metodologia i després d'implementar la metodologia, estàvem reduint el número d'expedients disciplinaris que hi havia dins del centre. Però el més significatiu va venir dos anys després, quan vam acabar la primera fase, que ella us està parlant de 2015-2016, però això vam continuar fins al 2021 perquè necessitàvem que la gent sortís al carrer i veiessin què havia passat després. Mireu la taxa de reincidència. La general que donem de tota la població penitenciària és del 21, que és molt baixa, però fins i tot el centre penitenciari de Quatre Camins, en la general, obté una taxa més baixa. I la més important de totes, la violenta. Fixeu-vos que estem treballant amb un plantejament de treballar sobre la violència. Mireu la reducció que té respecte a l'altra, que també és bona. No minimitzem la general. El que estava fent Quatre Camins està donant uns resultats en tipus d'impacte que ens ha portat a pensar que aquest tipus de projecte funciona. Quan l'estàvem fent, s'estava redactant tot el tema a prova. Vull dir, després vam fer el pilot amb Justícia Juvenil, però aquí estàvem una mica assajant sobre la marxa, anàvem veient. I quan em comentàvem, escolta, això com ho veus? Dic, jo aniria per aquí, però en realitat, si hi ha una cosa de tot el que han dit els companys aquí que ha passat, és que es fa equip, que s'avança cap allò que funciona
I no hi ha cap problema en abandonar allò que no funciona. No hi ha un sentit de, ui, això ho he fet jo i aquest tema, doncs, no vull deixar-lo de costat. No, no, no. No. L'equip sencer ho racionalitza. Però és que, a més, són autèntics militants. És a dir, després ho expliquen i passa això que heu vist ara aquí. No cal explicar-ho des del lloc. Millor que ho expliquin els que ho estan aplicant, perquè són els que realment poden donar aquesta credibilitat de que això funciona. I que és una metodologia que sí, com deia la Sarai, costa, perquè has d'anar amb tot l'equip, però un cop comença, funciona molt bé. I fins aquí la part que nosaltres us volíem comentar. En tot cas, si voleu, ara podem iniciar el torn de preguntes. Demanarem que fem el canvi, que abandoneu la taula Nachi i Marian i incorporeu vosaltres. Començo per una que tenim i que crec que l'he de contestar jo. I mentre fem els canvis, jo us plantejo aquesta resposta i aquesta pregunta, no? La pregunta, si aneu canviant, si aneu posant-se. La pregunta que ens fan des de xat seria i si volem fer un projecte amb la guia prova, què hem de fer? Bueno, pues començar a caminar. És a dir, el primer que heu de valorar els equips és, ens ho podem fer nosaltres? Perfecte, perfecte, perquè tindreu autonomia. Si no és un projecte estratègic, si no és molt complex, agafeu la guia i... Perdoneu. Agafeu la guia, intenteu-la implementar. Si no us en sortiu, agafeu el correu electrònic i ens escriviu, i us ajudarem. Però feu els passos vosaltres, tireu endavant. Amb la guia us hauríeu de sortir. Si necessiteu còpies de la guia, ens les demaneu, us les enviem. Si necessiteu assessorament tècnic, escriviu-nos, us els donarem. Farem el que convingui. És fonamental, encara que sembli una xorrada, seguir tots els passos que diu la guia. Jo, quan el Nach ens dirigia en el de prova, dic, vols dir que cal dedicar tant de temps a això? I ell, tossut, anava tirant milles i anàvem fent cada una de les passes. Després és quan veus que aquell pas algú l'ha pensat, perquè fa que l'equip es cohesioni i tiri endavant coses. Seguiu les indicacions de la guia. És lent. Aquest ha sigut un punt fluix que tothom ha marcat. Sí, és lent a l'inici, però ja en portem 5 o 6. Us asseguro que ara hem après molt i anem molt més ràpid en les implementacions. M'ha agradat molt una cosa que ha dit l'Alícia. Ells han tirat milles i estan fent moltes coses amb això, van tirant. Pues d'això es tracta. De l'aprenentatge fas que les coses vagin molt més ràpid. Però si el projecte és molt estratègic, si necessiteu l'ajuda del CECFE, demaneu-la. Demaneu-la perquè nosaltres estem per invertir els diners, la formació, l'experiència d'aquestes històries en allò que funcioni i que demanin les direccions generals. Si és estratègic, tenir-ho molt clar. No farem res amb equips finalistes sense el coneixement, consentiment i aprovació de les direccions generals. Tingueu-ho molt clar. És estratègic, per tant, ha d'estar alineat i hem de donar periòdicament explicacions i rendiment de comptes a la direcció general. Per tant, això no és una comunitat de pràctiques en què ens ho anem fent, anem mirant... No, no, no. Això és una cosa molt estructurada i estratègica. I, per tant, si invertim 40.000 euros com els invertirem, ha de ser perquè després hi hagi uns resultats i un impacte. I això implica que a vegades hem de fer coses super extraordinàries que no es fan normalment, com és registrar, per avaluar, per comprovar, per fer aquesta història. Heu de tenir aquesta paciència perquè, si no, després no podem presentar els resultats que presenteu o no podeu fer el que ara... amb molt orgull, estava dient el Quim. És a dir, tu pots defensar això i qualsevol persona que vingui a l'equip dius, no, no, així funcionem i això funciona i tira milles i jo te convenço i ho vaig aplicant. I, en sèrio, el que teniu aquí una gent que és talent pur i dur. I llavors això el que fa prova és ho poleix i ho posa a primera fila. Ho posa a primera fila. Per tant, què podeu fer amb tot això? Apliqueu-ho. Tireu endavant, seguiu la guia, que és molt estratègic, sisplau, truqueu-nos, mirem què podem fer i us donarem suport econòmic, suport tècnic, tot allò que convingui. D'acord? Primera pregunta contestada i a partir d'ara deixo el meu rol aquí,
Donar-vos les gràcies a tots i deixo que la Penélope continuï la moderació. Gràcies. Molt bé, doncs, com us deia el Manel, hem iniciat una miqueta aquestes preguntes ja perquè pensàvem que era una pregunta que el Manel li podia donar resposta pròpiament des del TECFE, però entrem ara directament en la fase de preguntes. No sé si en sala hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta. Hola, bon dia. Soc en Jordi Burcet, el coordinador de l'equip de Medi Obert de Tarragona. Ostres, a mi m'ha agradat molt aquesta guia que heu presentat. Vull dir, és una manera molt bona de sistematitzar una manera de treballar i ho agraeixo de que s'hagi pogut fer. I la meva pregunta era una mica en relació a això del, diguem, a com aprofitar el coneixement, diguem, no? Aquí estem parlant de com aprofitar el coneixement, hem parlat de la participació, com transmetre'l, com fer que els equips, diguem, finalistes, incorporin doncs, el que s'hagi pogut treballar en un equip en la seva pràctica diària, no? I llavors el Manel ha parlat i diu, bueno, però això és un, diguem, això és per projectes estratègics, no? Per projectes que, diguéssim, que estan alineats amb la institució, etcètera, no? Vale, d'acord. Celebro que això es pugui fer perquè ostres, els que hem treballat molt en comunitats de pràctiques i que, ostres, valorem molt la feina que s'ha fet en aquesta comunitat de pràctiques perquè hi ha hagut moltíssima gent implicada i molts treballadors, molta gent que hi ha participat, sempre, quan se feien, diguem, les jornades de valoració de les comunitats de pràctiques, el problema sempre, o una de les dificultats que sempre s'identificaven era la de dir, ostres, i això com es transmet, o sigui, com us ho fa seu l'organització, no? Perquè molts dels productes de les comunitats de pràctiques doncs, s'han quedat en un calatge i estan plens de pols. No? Llavors, el tema està, el programa Compartim entenc que segueix, però clar, el que no pot ser és una broma. És a dir, si ara hi ha s'establert una manera de treballar, diguem, perquè això realment tingui un impacte en l'organització, entenc que d'alguna manera el programa Compartim s'ha de poder enllaçar amb això. És que, si no, l'altre és una broma, és perdre el temps i perdre els calés. Perquè, d'acord que, diguem, això va més en sèrio i aquí hi ha més inversió, però és que a l'altra banda també hi ha inversió. Per tant, d'alguna manera, això s'ha de poder lligar. Si no es lliga, no ho entenc. No, jo no ho entendré i penso que hi ha molta gent que no ho entendrà. Això per una banda. I per altra banda, ostres, aquí s'ha parlat d'una sèrie de valors i hi havia una sèrie de valors que diguem, remetien al tema de poder extreure o conservar el coneixement que s'ha generat, diguem, no? Hi ha molt coneixement generat en les comunitats de pràctiques que estan en aquests calaixos. Vosaltres aquí parleu de que hi ha una de les fases de l'aquí aquesta, que és la de, no sé, ara, de documentació o alguna cosa així. Jo crec que hauria d'estar recollit, però com, vaja, com sí o sí, de que un dels llocs on s'ha d'anar a recollir, no, però privilegiat, és els documents de les comunitats de pràctiques. Perquè si no es posa, no hi és, i si no hi és, té la mateixa categoria que qualsevol altre document que hi pugui haver en qualsevol altre equip de qualsevol altre lloc. I jo crec que no és del mateix nivell, perquè la diferència està en que aquests documents o aquests productes els ha treballat gent que se'ls ha cregut. I, per tant, aquesta fase que en algun moment hi ha hagut algú que ha expressat de dir, ostres, és que aquesta fase, després que els equips acaben assumint aquest, diguem, i fent-se seu el que aquí es proposa, costa, en molts d'aquests projectes ja està fet, perquè la gent s'ho ha cregut i ho ha intentat implementar. Bueno, jo només vull fer aquesta reflexió perquè, d'alguna manera, això s'hauria de lligar, en el meu entendre. Moltes gràcies. Si em permeteu, Jordi, encantada de retrobar-te. Com sempre, les teves reflexions són brutals i, a més, doncs és que ets molt encertada a l'anàlisi. Des de l'Escola d'Administració Pública, si em permet la directora del Centre d'Estudis, la dimensió d'això, no? Estem impulsant un model d'aprenentatge que, en el fons, l'estem impulsant des d'allà, però es parla.
amb l'ecosistema, es parla amb l'Institut de Seguretat Pública, amb el centre d'estudis, i aquest model té 9 palanques de canvi, no? I en una hi haurien les comunitats, i en l'altra hi ha la part de recerca, i en l'altra hi ha aquestes metodologies no més apropades, no? En lloc de treball, com la que seria prova, no? Aleshores, jo què et diria aquí? Que, evidentment, és absolutament necessari que hi hagi passos comunicants, si no hi ha frustració. I si hi ha frustració, darrere hi ha persones que es crema el talent. Això ho fem, no? Aleshores, jo sí que convido a que d'aquesta reflexió que obres se'n pugui seguir fent aquesta reflexió organitzativa, no només al centre d'estudis, òbviament, a totes les institucions en les quals hi ha aquest coneixement que queda allà encapsulat, no? I que ens preocupa, no? Perquè, i més ara en una situació de relleu generacional i mil històries, no? Que ja no entraré a parlar. Per tant, per mi, molt, molt important que hi hagi aquests vasos comunicants en diferents moments. Penso que en relació a la guia, i penso que ho han explicat molt bé això les meves companyes, la Teresa i la Marina, hi ha un moment capdalt, que és el moment zero, que és transversal. I el moment zero el que fa és, primer ens pensem com un equip, ens pensem que som els guais de la pel·lícula, perdoneu, però és que va així, ens pensem que hi som tots. I quan ens posem a parlar, comencem a veure que hi falta molta gent. I allà, si tenim ètica, no?, i tenim compromís, diem, hòstia, com ens hem oblidat d'aquest, perdoneu, que fan de llibre, no?, i, ostres, el convidem, però potser hem fet tard. I així tenen aquells moments de dir, bueno, va, tirem. No, la metodologia prova et porta aquesta revisió constant de dir, l'hem de pujar al carro, no podem deixar perdre aquest coneixement. La Sarai ho comentava, que hi ha hagut diferents moments del projecte en el que han anat com pujant-se al carro persones, no? Perquè, en el fons, allà també hi ha un acte de reconeixement mutu, de generació de xarxa d'experts, no? Abans en parlàvem amb la Teresa, que en el fons podríem dibuixar una constel·lació, però no les tenim dibuixades, perquè no ens sabem el coneixement expert i moltes vegades acabes coincidint amb persones i te n'adones que el tenim dintre. Per tant, aquestes constel·lacions, aquests mapes de constel·lacions, projectes com aquests, ajuden a dibuixar-los. Ho deies tu també, Joaquim, no? Que d'alguna manera te n'adonaves, no? Que connectant i amb aquest equip, no? Doncs, o tu, Alicia, no? Que te n'adonaves que en els diferents moments zeros hi ha hagut persones que han hagut de marxar per diferents motius i altres s'han incorporat i tot flueix. Però no és una cosa rígida, és una cosa adaptable a, no? Una mica això, no? Relacionat també amb el que deies, no? De, en quins moments insuflar coneixement de la casa. Clar, aquí tenim un problema de parell de nassos, que és que no tenim el coneixement ben repositat en les organitzacions. Per tant, clar, és molt difícil que sàpigues on està aquell coneixement, com trobar-lo. I clar, en un moment de relleu generacional això és un problemón molt gros. És un problema molt gros. Ens en plenem tots la boca, eh? Perdoneu que parli aquí, però és que m'he tornat molt autèntica amb els anys. Ens en prenem tots la boca, el coneixement crític, no sé què, i el coneixement crític, molta part de l'organització es pensa que estan dibuixant processos i diagrames de flux. Jo em parteixo de riure com veig això. Però dic, el coneixement crític està en que tu, Jordi i jo, ens puguem fer transferència, com si lliguessin dos USBs, no?, de què hi ha en el nostre cervell que volem que quedi, no?, en la casa perquè no es repeteixin errors i perquè d'alguna manera... Per tant, jo sí que, en resum, per no estendre més, convido a que es pugui fer aquesta reflexió de traspàs d'informació interna. Des de l'escola també el farem. Des de l'escola, en aquest sentit, som menys privilegiats que el CECF, perquè hem impulsat la primera comunitat de pràctica aquest any, que és el model d'aprenentatge. Per tant, aprendrem de la vostra experiència i la de 18 anys, 18 anys de comunitats de pràctica, i allà hi ha molta energia. Ho sap el Jesús Martínez, que l'ha impulsat, que l'ha seguit, que ha fet que allò quedés en documents, però sí que és veritat que l'organització ha d'estar com assumint aquest coneixement, l'ha d'integrar en l'ADN, de buscar vasos comunicants. Si no, queden en calaixos. És molt frustrant, eh? Bueno, tots ho hem viscut, d'estar donant molta energia. Però, bueno, també diré que dels que estem aquí, les seguim donant, no? I ja està, i és una mica això, no? Que vagi com calat d'aquesta manera. Moltes gràcies per la intervenció, Jordi. No sé si hi ha alguna altra pregunta en sala, si algú vol fer algun comentari. Si no, tenim una pregunta al xat, tot i que ens queda un minutet, però l'Elisenda des del xat ens ha fet una pregunta
que ha centrat molt en el seu àmbit, en aquest cas ens preguntava com podríem fer-ho a Justícia Juvenil per fer una anàlisi del SABRI, però jo per una miqueta obrir-la una miqueta més, el que us diria, per suposat, si voleu representants contestar concretament, però l'obriré una miqueta més i us diria, sobretot als que, bueno, a les persones que ho heu provat, i òbviament també a les autores, com iniciem? O sigui, per tota la gent que ens està escoltant, que ens està seguint, jo vull fer una cosa, com diríeu, com comencem aquest primer pas? No sé si, Marina, tu volies fer alguna aportació o voleu des de la taula... La guia el que planteja és que es parteix d'una necessitat i la detecció de la necessitat pot venir per part de qualsevol membre de l'organització i de forma totalment transversal. Per tant, bueno, doncs, en el moment que una persona detecta aquesta necessitat i la trasllada i la fa pública, doncs, a partir d'aquest moment és el moment de recollir-la per part doncs, dels responsables, no? I a partir d'aquí comença a treballar. O sigui, és tan senzill com això, la detecció. La necessitat pot partir, doncs, al principi s'explica doncs, doncs, a partir d'una necessitat detectada per un professional, d'un canvi normatiu, d'una situació d'una problemàtica doncs, de nova aparició, de situacions emergents que es poden donar, de voler resoldre un problema, doncs, en el cas, per exemple, doncs, de la prevenció dels suïcidis o de voler... Però en el moment que es detecta la necessitat, n'hi ha prou amb fer-la aflorar perquè l'organització la reculli i pugui tirar endavant un projecte. D'acord, per tant, traslladar-ho, diguem, qualsevol professional que ho trobi, traslladar-ho a la... Clar. Sí. Bé, el que estàvem dient, a on dir? No? La pregunta és, a on dir? Hi ha uns espais de treball a dintre de l'organització que ja estan establerts perquè no treballem sols, treballem amb més gent, no? I segurament hem de socialitzar la necessitat també allà en l'espai on jo puc dir, no? I això, aquesta necessitat, ha de prendre volum. La veu ha de prendre volum i ho han de recollir les persones responsables que estan en aquests espais de treball. En aquest cas, doncs, la direcció general, la subdirecció general, on te correspongui, no? I a partir d'aquí, doncs, començar a fer xarxa, no? Quan dic xarxa, vull dir treball col·laboratiu també amb el centre d'estudis, proposar com un projecte estratègic això i fer els passos, no? Fer els passos que es diu també anar a la guia i intentar, doncs, que això sigui, doncs, un projecte troncal, estratègic, que hi anem tots, que sabem aquesta necessitat. Una de les coses que diu també la guia, a banda del que comentava, no, la Teresa, és que des del minut 1 hi ha d'haver-hi comunicació. Per tant, és molt important la detecció de la necessitat de canvi i la comunicació. I aquí sí que jo em sembla que abans ho he dit, que això és una responsabilitat compartida, el comunicar, el comunicar-nos. Bé, jo diria fins aquí i ja. Moltes gràcies, Marina. Voldria fer un comentari a això, perquè jo crec que tampoc hem de ser il·lusos, no? Vull dir, tenim molts encàrrecs, tenim moltes necessitats, tenim moltes demandes i, bé, o sigui, per suposar, la comunicació d'una necessitat que pugui tenir qualsevol professional de l'organització, com deia la Marina, en els espais de treball es transmet. Però això s'haurà de valorar dins del context de treball d'aquest servei, d'aquest equip, d'aquesta subdirecció, direcció... i prioritats, establir prioritats, què es pot treballar en aquest moment, què s'haurà d'ajornar, de quina forma es treballa, no tots els canvis ni totes les necessitats s'han de cobrir amb un projecte estratègic. Per tant, crec que també falta aquesta fase d'establir prioritats i decidir si es tira endavant amb un projecte estratègic o no. Sí, no, en relació amb això, perdona. Hi ha una altra paraula que és important, que és l'oportunitat, anar de guia. És a dir, la necessitat, no?, també ha d'anar acompanyada de l'oportunitat. No? És el que deies, hi ha moltes necessitats que es poden, no?, generar en una organització, però no totes són subsidiàries d'engegar-les o engegar-les en un moment donat o amb aquesta metodologia. El que sí que un primer pas és que aflori la necessitat, no?
i que algú la reculli en aquests espais de treball que deia la Marina, però sí que és veritat que després hi ha l'oportunitat i a partir d'aquí hi ha tot un procés que portarà a fer o no fer, no?, un projecte de projectes de valors. Gràcies. Fem una darrera intervenció aquí. No, jo només volia afegir, ho subscric tot, que un dels elements importants que es descriuen a la guia és que el procediment permet una cosa que sovint es fa poc i que és molt necessària, que és que un cop detectada la necessitat hi ha un plantejament de recerca d'informació i d'avaluació sobre aquesta necessitat que moltes vegades permet redefinir el problema i identificar exactament quin és. Perquè, i això també és, jo crec que és afavoridor pels professionals i pel conjunt de l'organització, perquè moltes vegades parlem molt de que tenim un problema X i en realitat no l'hem analitzat suficientment i el problema no és X, és Y. Aleshores, aquesta fase de recollida d'informació, coneixement profund de què és el que està passant, moltes vegades ens simplifica perquè ens focalitza molt més cap allò que anem d'anar del que teníem abans. No? I en aquest procés que s'ha dit abans, de dalt a baix, el bottom-up, doncs és bo estar alineats exactament quin és el problema i exactament a què hem de donar resposta. Aquí, moltes vegades, comencem a trobar la solució. Em diuen per aquí que se'ns ha acabat el temps. Ho sento perquè s'han quedat aquí algunes mans aixecades, segur que amb aportacions molt interessants, però ja ens passem una miqueta del temps. Res, doncs només agrair-vos i a tots els ponents i les ponents que heu participat, agrair-vos a totes les persones que esteu en sala i també a les persones que ens seguiu i animar-vos, com us dèiem, a descarregar aquesta guia i a poder tocar una miqueta la realitat de tot el que s'ha explicat avui. Moltes gràcies a tothom.